Hola, bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a la setena jornada educativa Joan Brossa, que té per títol Entreacte. Soc la Judit Bernès, la responsable del projecte educatiu de la Fundació. Us dono la benvinguda i, de nou, un altre any, gràcies per la confiança dipositada en aquest projecte. Ara mateix tenim 25 persones connectades, hi ha vora una seixantena de persones que seguiran aquesta jornada enguany. Com veieu, és el setè any que fem aquest esdeveniment. És el segon que el fem en format virtual i el que sí que us diem és que la vuitena jornada educativa serà en format presencial, en el que podem dir que serà la nova Fundació Joan Brossa, que ara tot just us explicarem una mica en què consistirà. Dir-vos que estic amb permís maternal, però les companyes que dinamitzaran la jornada educativa han pensat que jo hi havia de ser. Per tant, la logística familiar ha estat una miqueta complexa per fer aquesta petita intervenció, però de tota manera és un acte que segueixo com molt de prop amb el cor i, per tant, ser-hi ara, aquests minutets, em fa com molta il·lusió de poder compartir amb tots vosaltres, perquè encara que no us veig a tots, doncs ja veig algunes persones, com per exemple la Chloe, que ens està seguint, i per tant em fa com certa il·lusió de poder veure algunes cares. La jornada educativa, com us he dit, serà dinamitzada per les meves companyes. Jo només intervindré ara aquests minuts i després ja no em tornareu a trobar ni avui ni demà. Les persones que d'alguna manera estaran al capdavant d'aquest esdeveniment són tres. La primera d'elles és la Sheila Heroles, que és la persona que m'està substituint en aquest permís maternal i que és la persona que està portant una mica tota la part tècnica d'aquesta jornada. I després tindrem les dues altres companyes, que són la Clara Barceló, que és la tècnica d'educació de la Fundació Joan Brossa i que, de fet, serà una de les persones que intervindran en el primer bloc de continguts que presentarem avui. I després tenim la Bàrbara Ballarri, que és col·laboradora externa de la Fundació Joan Brossa, una persona també molt vinculada amb el projecte educatiu, que de fet també presentarà algunes de les càpsules que tenim plantejades i, per tant, tant la Clara com la Bàrbara seran les persones que faran el seguiment en directe de tot plegat. Dir-vos també, i voldria posar l'èmfasi en tot l'equip del Centre d'Estudi Joan Brossa i de forma concreta en la Comissió d'Educació, perquè hem fet una feina molt gran amb tot aquest col·lectiu a l'hora de crear el que serà el nou projecte de la Fundació, que també us anirem presentant al llarg de la sessió d'avui i de demà. El fet que la Fundació Brossa sigui plantejada amb una direcció col·legiada permet crear un sistema de gestió horitzontal en el qual es treballa d'una forma cooperativa, mai des de la unilateralitat i sempre des del diàleg. El fet de tenir el Centre d'Estudi Joan Brossa ens permet crear diferents comissions, entre les quals tenim aquesta comissió d'educació, que és la que ens ajuda a dibuixar tot el que serà el programa del nou projecte. Veureu que els companys del Centre d'Estudis hi seran molt presents i tindran una participació molt activa durant tota aquesta jornada. Els anireu trobant al llarg dels dos dies. Per què titulem la jornada educativa Entreacte? Doncs perquè la Fundació Joan Brossa fa una pausa. No sé si heu seguit els mitjans, però el 18 de juliol la Fundació tancarà al públic i no tornarà a obrir fins al Nadal d'aquest any. Per tant, seran mesos en què l'activitat de la Fundació baixarà marxes per donar lloc al que serà el nou projecte de Fundació que us he anat comentant des de bon començament. Per què fem aquesta pausa? Doncs perquè la Fundació passarà a gestionar no només l'espai expositiu, que ja disposem en el Born, a prop del Museu Picasso, sinó que a partir del desembre passarem a gestionar també el que era l'escenari Joan Brossa, per tant, el teatre. Estem parlant d'un nou equipament cultural, d'una mida mitjana, en el qual entraran en diàleg dues realitats, el format expositiu i el format teatral. Per tant, el projecte entendrà Brossa en la seva totalitat i, per tant, farà entrar també la poesia escènica en tots els registres i en tot el programa públic i en totes les activitats que desenvolupa la Fundació, i això també afecta amb el programa educatiu. Per tant, hem pensat que era molt necessari donar un títol com aquest, Entreacte, que d'una banda significa pausa, descans, però d'altra banda és un tipus de vocabulari, no? un concepte que ens situa en aquesta nova realitat i, per tant, des del projecte educatiu hem de treballar per fer entrar aquesta realitat en aquest projecte que tot just avui us presentem.
Si us he dit que inaugurem al desembre, voldrà dir que el projecte educatiu no s'activarà fins al segon trimestre, i això sí que és important per a vosaltres. El programa ja el tenim configurat, ja tenim totes les activitats i totes les línies de treball que activarem, però si voleu fer activitat educativa amb nosaltres, heu de tenir en compte que el primer trimestre serà inoperatiu, val? Les inscripcions es poden fer ara. Si voleu consultar el programa educatiu i teniu algun dubte o voleu fer alguna reserva, ja ho podeu fer a través de la Clara i de la Sheila. Elles us facilitaran els seus contactes per tal que les pugueu contactar, però insisteixo en aquesta idea. No serà fins al segon trimestre que activarem tot el programa. El programa està format per activitats regulars, és a dir, hi haurà activitats per a aquelles persones que només vulguin fer brossa de forma puntual amb els seus alumnes. Incidirem molt en els projectes de curs, que és una línia de treball que hem impulsat ja per quart any consecutiu i en aquest cas continuarem donant-li força. Seguirem d'una forma molt més forta amb la formació per a docents, no només amb cursos de llarga durada i propostes com les que us presentarà la Bàrbara, sinó que també farem càpsules formatives, píndoles, molt més específiques sobre temes concrets. Mantindrem actiu el nostre grup de treball, que és obert a tothom qui vulgui participar, i com ja us he dit, la jornada educativa continuarà sent l'esdeveniment anual, la fita festiva, d'alguna manera, del projecte educatiu que continuarem mantenint al llarg del temps. D'altra banda, afegim les escoles amigues. Volem crear una xarxa d'escoles que siguin properes al projecte. Amb aquestes escoles el que volem fer és crear com una mena de circuit que permeti treballar de forma cooperativa entre centres i que a la vegada doni una mica oxigen a aquest sistema educatiu. I a la vegada també, com a element important, dir-vos que engegarem una convocatòria de mediació per professionalitzar també aquesta àrea. Des de la Fundació no volem externalitzar el servei educatiu amb empreses que dinamitzin les nostres activitats i amb el Centre d'Estudis Joan Brossa estem treballant en la creació d'aquesta convocatòria per tal de donar la força a aquest àmbit i donar aquesta oportunitat a aquelles persones que s'hi vulguin dedicar de forma professional. La idea del programa educatiu és que contempli totes les disciplines que va practicar Brossa, que s'adreci a tots els nivells educatius. Per tant, aquí estaran representats tant alumnes de P3 com alumnes de l'escola superior. I volem que entengueu que no només treballarem la figura de Joan Brossa, sinó que l'univers creatiu del poeta el farem servir com a paraigua per treballar la creació contemporània. I ho farem des de tres àmbits: des de les arts escèniques, des de les arts visuals i des de les poètiques experimentals. Quin és l'objectiu de la jornada educativa? Doncs l'objectiu és ser un altaveu de projectes, visibilitzar tota la feina que diferents escoles, diferents instituts, diferents col·laboradors han estat desenvolupant en centres educatius durant tot el curs, perquè pensem que és un exercici necessari, que no volem que quedi en l'anècdota, sinó que volem que aquests projectes siguin visibilitzats i compartits amb la comunitat. També volem fer comunitat, precisament. Pensem que aquest esdeveniment és un esdeveniment compartit de tots i pensem que és el que dona força a la feina que fem durant tot el curs i en el nostre dia a dia. Però molt important, en aquest cas, aquesta jornada educativa ens ha d'ajudar a dibuixar el futur conjunt d'aquesta fundació i de forma més específica del projecte educatiu. Ens hem de preguntar per què Joan Brossa i la seva manera de fer és necessària a les aules i què podem aportar des de la Fundació a la comunitat educativa. I aquestes són dues preguntes que anirem rastrejant al llarg de la jornada per tal que vosaltres, els docents, ens ajudeu a acabar de dibuixar tot aquest programa que estem treballant de forma intensiva amb diferents persones. Vull donar les gràcies, com ja he avançat, a l'equip que forma part del Centre d'Estudis Joan Brossa, perquè gràcies a la seva feina hem aconseguit un dels Premis Barcelona 2020. Vam presentar un projecte que vam titular Brossa Expandit, amb la voluntat de fer una reflexió conjunta sobre què hauria de ser aquest projecte, i l'Ajuntament de Barcelona ens ha premiat, no només per la idea, sinó que també hi ha un pressupost al darrere i, per tant, això també ens donarà una mica d'obertura a l'hora de dibuixar diferents línies. També vull donar les gràcies als docents que tenim a la vora, tant des del Centre d'Estudis com altres docents que han estat treballant Brossa durant tot el curs. Vull incidir en la idea que us podeu apuntar en aquest grup de treball, perquè és així des del treball conjunt que realment podem dibuixar noves maneres de fer.
Penseu que sempre parlem d'estructures flexibles, no hi ha un compromís establert i, per tant, les persones podeu entrar i sortir sempre que vulgueu. Us necessitem, volem treballar amb vosaltres, no només volem oferir-vos activitats, sinó que volem un retorn. No només volem que participeu a la jornada educativa, sinó que volem que ens feu costat des de la formació, des de la reflexió, des del diàleg. Per tant, les persones que tingueu realment una motivació, que us sentiu soles, que necessiteu compartir, que vulgueu fer, no dubteu a posar-vos en contacte amb la Clara i la Sheila, perquè segur que trobarem la millor fórmula per poder treballar amb tots vosaltres. També vull donar les gràcies al teixit artístic, perquè una de les nostres missions no només és treballar amb la comunitat educativa, sinó també entendre el teixit artístic dintre de l'educació. I per això entenem que tots els artistes i tots els creadors que col·laboren amb el nostre projecte, ja sigui en format expositiu, en format de recerca creativa, han de poder fer el traspàs de la seva feina, han de poder fer una transferència de coneixement a la comunitat educativa i, per tant, hi ha aquest compromís i aquesta necessitat de fer dialogar vosaltres, la comunitat educativa, amb aquest teixit artístic. Incideixo en aquesta idea d'un nen que em va dir una vegada que ell no volia ser artista perquè tots els artistes estan morts. Per tant, nosaltres hem de reivindicar l'art dels vius, no? I per tant, doncs sí, Brossa està mort, Brossa és un referent, però tenim molts artistes actuals que segueixen aquesta estela i són aquests artistes amb els quals hem de treballar, hem de potenciar i són aquests artistes els qui també els alumnes han de conèixer. I també volem donar les gràcies als alumnes i, de fet, en aquesta jornada educativa els farem visibles d'alguna manera. Sabem que és difícil que els alumnes que han participat del projecte educatiu que avui presentarem no poden participar a la jornada perquè és juliol, perquè estaran fent casals, perquè són petits i potser no és el format més adequat, però amb les companyes i amb la Comissió d'Educació del Centre d'Estudis Joan Brossa s'ha buscat la manera de visibilitzar aquesta comunitat d'alumnes, no només a partir dels seus treballs, sinó també a partir de les seves veus, com també mireu veient al llarg de les dues sessions. Tingueu molt present que aquesta jornada educativa serà gravada, tant la sessió d'avui com la de demà, de manera que d'aquí uns dies les dues sessions estaran penjades a YouTube. Això ho comentem perquè sabem que és molt difícil que tothom pugui seguir 6 hores íntegres de jornada educativa i per tant que sapigueu que els continguts estaran penjats i que els podreu reprendre quan vulgueu. A l'hora de dinamitzar aquesta jornada, tingueu en compte que totes les persones som silenciades per evitar doncs, que hi hagi interferències durant la participació dels diferents convidats. De tota manera, tenim el xat totalment actiu en tots els blocs de contingut, de manera que totes les preguntes, tots els comentaris que vulgueu fer, els podeu fer des del xat i després les meves companyes s'encarregaran d'anar recollint totes aquestes preguntes i aquestes aportacions vostres per tal de traslladar la vostra veu i fer-vos partícips de la jornada. Sabem que no és la millor manera de fer-ho, però sí que en aquest format virtual és la manera com més pràctica i més fàcil de poder gestionar la vostra participació. D'altra banda, per convidar-vos a participar d'una forma més activa, veureu que tant avui com demà es crearan com petits grups de treball per tal de reflexionar de forma conjunta a partir d'aquelles preguntes que us he fet anteriorment. D'acord? Per tant, a banda de poder participar en el xat, tingueu en compte que la vostra veu també serà escoltada i serà compartida en aquest format més íntim de petits grups de treball. I també per acabar dir-vos que les persones que necessiteu un certificat de participació, el que haureu de fer serà posar-vos en contacte altra vegada amb la Sheila i amb la Clara. Els haureu de fer arribar el vostre nom i els vostres dos cognoms i també el DNI perquè elles us puguin generar aquest certificat i us l'enviaran per correu electrònic. D'acord? I doncs aquí jo us deixo. Cap a l'octubre, més o menys, em torno a reincorporar a la Fundació. Per tant, fins llavors ja us he dit quines són les persones de referència i després quan m'incorpori, evidentment, que podeu continuar en contacte amb elles, només faltaria. Us convido molt a fer una ullada al projecte educatiu. La Clara i la Sheila també us el faran arribar perquè ara ho hauran compartit en el xat, però segurament aquest enllaç es perdi. I el que sí que farem és que una vegada acabi la jornada us enviarem un recull d'enllaços i us farem arribar aquest projecte educatiu perquè us el pugueu mirar amb calma. És un projecte llarg, hi ha moltíssimes propostes, segur que hi ha molts dubtes, per tant, us convidem a que li feu una ullada detinguda.
Sabem que ara és el vostre moment per fer les reserves i per pensar els projectes de l'any vinent, per tant, crec que és necessari que aquest material el tingueu i incidim des de la Fundació Brossa i amb totes les companyes, amb les nostres ganes de fer, amb la nostra voluntat de créixer amb vosaltres i des de vosaltres, i incidir en la idea que us necessitem perquè aquest projecte continuï creixent com està fent fins ara. I aquí us deixo. Espero que gaudiu com cada any d'aquesta jornada educativa. Gràcies a tots per connectar-vos una vegada més. Gràcies a les companyes, gràcies al centre d'estudis. Gaudiu molt, que sempre és una injecció de creativitat potent, ara que ja comencem a baixar marxes, i espero que tingueu un molt bon estiu. Una abraçada molt gran i comencem la setena jornada educativa. Fins aviat. Bon dia a totes i tots. Soc la Bàrbara Ballarri. Alguns de vosaltres ja em coneixeu d'altres anys. Estic molt contenta i em fa molta il·lusió poder continuar un any més al projecte educatiu de la Fundació i a les jornades amb tots vosaltres. Avui comencem amb un projecte que hem titulat Cada vegada que faig una passa, el món canvia de lloc. I comencem amb aquesta experiència, que és una experiència poètica realitzada des del cos i la veu. Un any més, el projecte Padrina el teu equipament, impulsat per la Fundació Tot Raval, ha fet possible que la Fundació Joan Brossa i l'Escola Mossèn Jacint Verdaguer continuïn agafades de la mà. I en aquesta ocasió ho han fet per treballar juntes la comunicació corporal amb la Clara Barceló, que és tècnica d'educació de la Fundació Joan Brossa, i amb l'Alicia Muñoz, que és docent d'aquesta escola. Hem après a fer poesia amb el cos. Ara coneixem a persones que es concentren en el desordre. Hem conegut a un poeta mag. Ara sabem que la poesia de Joan Brossa es pot fer també amb el cos. Bon dia a tothom. Primer de tot, per això és una il·lusió poder ser aquí avui a través d'aquesta pantalla explicant-vos les històries que ha portat aquest curs 2020-2021. Un curs difícil amb nous reptes i noves oportunitats. Començaré presentant el projecte des de la Fundació que hem portat a terme amb l'Escola Jacint Verdaguer, a través de la iniciativa Padrina el teu equipament, que coordina la Fundació Tot Raval. En primer lloc, dir que ha sigut la meva primera experiència com a dinamitzadora d'una padrina, però vull fer esment de que la Fundació ja porta uns anys establint aquesta aliança i, per tant, apropant-se a les escoles de la mà de Brossa i de la Fundació Tot Raval. Bé, seguidament passo a entrar dins el projecte d'aquest curs, que hem titulat Cada cop que faig una passa, el món canvia de lloc. I aquest projecte s'ha portat a terme amb alumnes de tercer de primària de l'Escola Jacint Verdaguer de Barcelona. La idea principal i inicial del projecte que vam concretar amb l'escola era que els alumnes poguessin viure una experiència artística a través del cos, és a dir, poguessin ballar Brossa en tot el seu ser i en tot el seu fer. I això ens portava a pensar com els alumnes podien mirar les maneres de fer de Brossa des del moviment, no? Per poder excavar i per poder arribar a diversos fers i sers del personatge, vam acordar amb les mestres dels tres grups d'alumnes de tercer de primària de l'Escola Jacint Verdaguer que, a part d'unes sessions de projecte conjunt, també hi hagués un treball paral·lel amb altres activitats que ajudessin a enllaçar una mica tot aquest coneixement, no? A partir d'aquí es comença a pensar, a plantejar una mica des d'on comencem, des d'on ens submergim en el món brossià, a través del nostre cos, no? Només. Per tant, a partir d'aquí vam pensar que potser una cosa que ens ajudava a entrar-hi
era alguna cosa que ells poguessin explorar, una cosa externa. Per tant, vam agafar el projecte, el poema objecte transhumància, per començar aquest treball. Per tant, Transhumància serà el poema objecte que farà d'eix conductor i que convidarà els alumnes a entrar en aquesta maleta, en aquesta motxilla, en aquesta cova, en aquest bagul, no? En aquesta cosa que cadascú veu, no? Per tant, a través d'aquest objecte, d'aquest poema objecte, s'aniran desfent una sèrie de sessions que buscaran escriure amb el cos, buscaran també ballar el poema i buscaran també jugar a l'objecte, no? En aquest cas. Seguidament us faré res, 5 cèntims de com es desenvolupa aquest procés de 4 sessions de projecte i acabaré convidant a l'Alicia Muñoz, que és la mestra, una de les mestres d'aquests grups que ens ha acompanyat durant aquest procés, perquè ella també us expliqui una mica la seva mirada i el seu acompanyament. Primer de tot, com us deia, vaig a explicar-vos una mica què hem estat treballant o quins granets, no, de sorra hem pogut recaptar un cop hem acabat aquestes sessions. I, primer de tot, dir-vos que tot va començar en una introducció a les paraules, a la poesia de Brossa, i a partir d'aquí anar desfent per fer, no? És a dir, de construir per construir. Vam començar amb la idea, amb la cita de que les paraules són les coses i aquestes, què són, no? Transhumància com a objecte per entrar a viure Brossa des del cos, bàsicament. Vam seguir aquesta història amb exercicis que es proposava la descontextualització de l'objecte a través del cos, no? I poder buscar un diàleg entre la novetat i la rutina, diguéssim, a través del joc del cos. Aquí vam estar fent un treball d'espai, no? L'espai que ocupem, nosaltres dins una maleta, nosaltres fora de la maleta, nosaltres el convertir-se en, no? La imaginació a l'entorn dels patrons físics, diguéssim, i com aquesta maleta es va transformant, no? Quina forma té, quin color, quina mida, està buida, està plena, que hi portem, com la portem, no? Treballant més aquí al detall, no? El micromoviment, el soroll. A partir d'aquí ens vam anar cap a una altra esfera. Brossa ens va portar cap a un altre lloc, que era el tema del recorregut, no? Quin recorregut fa aquest objecte, no? I quin recorregut fem nosaltres amb ell. I també vam parlar aquí dels recorreguts visibles, dels invisibles, no? Dels llargs, dels curts, dels lents, dels ràpids, no? Aquí també ens va convidar Brossa a parlar dels inicis, a parlar dels finals, com tot procés creatiu, no? I finalment, parlar una mica de com concluïm aquesta aventura artística. Vam titular l'aventura de La darrera passa per capgirar el món. I vam fer una sessió de tancament, no? Observant una mica el camí ballat, el camí a la poesia ballada i de quina forma omplíem aquesta transhumància i aquest poema objecte del qual havíem partit. Res, finalment, dir-vos que aquestes sessions eren d'una hora. El temps es feia molt curt, però sí que seguien una mica en una mateixa estructura, amb una presentació i una obertura corporal com a inici, amb un treball corporal a través del poema Transhumància en concret i després amb una formació en grups de moviment, no? Que anés una mica més enllà per després arribar a un tancament i poder escoltar sobretot els alumnes aquesta vivència corporal, no? i aquesta aventura artística que d'alguna forma era el que intentàvem arribar. Per nosaltres, poder dir que ballar Brossa i les seves maneres de fer ens diu una i una altra vegada que tot es pot treballar a partir de tot, no? I per tant, doncs, hem estat molt a gust amb aquesta escola, amb l'escola Jacint Verdaguer i crec que ja no he de dir res més. Crec que puc donar la paraula a l'Alicia Muñoz, que és la que ens ha acompanyat i la que ha estat allà
amb els dos processos, diguéssim, no? Per un costat amb mi a les sessions i per l'altre aquest treball paral·lel que s'ha fet a l'escola. Per tant, Alicia, quan vulguis. Bueno, bon dia a tothom. Primer dic que estic en representació, com ha dit la Clara, de les meves altres dues companyes, l'Aida Barba i la Lídia Llorca, que eren les tutores dels altres dos grups de tercer. I bé, que sí que m'ha... Bueno, seguint en el tema que estava parlant la Clara, sí que m'agradaria contextualitzar una miqueta, perquè penso que és important per entendre per què va ser tan efectiu aquesta activitat, no? Perquè va sortir tan bé. Nosaltres som una escola que estem al Poble Sec, dins del districte de Sants Montjuïc. És una escola d'alta complexitat. Tenim aproximadament 32 nacionalitats, famílies de 32 nacionalitats a l'escola, de les quals només un 17% són d'origen espanyol. Això ens fa que gran part dels nostres alumnes parlen entre 3 i 4 llengües o dialectes a casa. A part, tenim també la característica de que el nivell sociocultural, doncs, estan dins d'una vulnerabilitat que això és fonamental a tenir-ho en compte a l'hora de treballar amb ells i d'oferir-los activitats i com encarar l'educació en general, no? El tema de tenir tantes nacionalitats, per una banda, ens dona una gran riquesa, tant cultural com lingüística, o les dues alhora, però sí que tenim un repte, que és donar importància a l'ús social del català, perquè bueno, ens adonem que la llengua vehicular de les hores d'esbarjo o d'eix al carrer sigui la procedència que sigui el castellà, no? I bueno, aquest era un repte. Per què ho dic? Doncs perquè a través de l'activitat que vam fer amb la Clara hem pogut donar una empenta molt gran al català. Primer, destacar que els nens, després de mesos, se'n recorden perfectament de totes les activitats que van fer, que la Clara va parlar amb ells i ho va poder constatar. Se'n recorden del títol Transhumància, que jo crec que era una paraula que no havien sentit en la seva vida. Se'n recorden del títol del poema, se'n recorden què vol dir. Per mi va ser molt emocionant veure com participaven activament. Absolutament tots, dins de cadascú al seu nivell i cadascú amb les seves característiques, però les propostes d'activitats permetien que tots els alumnes participessin, fins i tot els alumnes amb necessitats educatives especials, fins i tot alumnes amb unes dificultats de comportament, que hi ha alumnes que sí costa més feines fer algun treball en grup, en aquest cas pràcticament el 100%, ja dic, d'una manera o una altra, participava i, a més, entenien el que feien. Sense participació, perquè com diu la Clara, van ser 4 sessions i sense preparació, doncs entenien perfectament com el moure la maleta, si passava, si anava buida, si estaven cansats. L'última sessió de comunicació amb mímica va ser, com dic, molt emocionant, perquè veus que sense cap explicació gaire ampla que no hi sense preparació, doncs van ser capaços de fer unes activitats super, super xules, no? Molt emocionant. A partir d'aquí, d'aquestes activitats, nosaltres vam aprofitar per ampliar i aprofitar que estaven molt motivats, doncs, per fer activitats de català, per la raó que us deia anteriorment, no? que necessitem qualsevol excusa, doncs, per promocionar i perquè se sentin còmodes parlant en català de temes que els motivin, no? Vam començar, perquè la Clara ja els havia posat en antecedents d'una mica de la biografia de Brossa, nosaltres la vam ampliar. Vam treballar un text amb preguntes, vam fer feines en grup, individuals, sobre alguns aspectes de la vida de Brossa. A partir d'aquí vam jugar també amb alguns dels poemes, per exemple, amb Cap de Bou,
I aquí, a part de la feina en català, també vam fer algunes activitats a l'àrea d'art. Doncs, buscar objectes que semblin lletres, lletres que semblin objectes, a partir de lletres doncs, construir, dibuixar un objecte. I van ser totes aquestes activitats, la veritat és que van ser molt motivadores pels nens. S'ho van passar molt bé i a més van trobar coses que fins i tot nosaltres a vegades no ens havíem donat, perquè la imaginació dels nens és inesgotable, no? I a vegades veien coses que dius, doncs és veritat, no havia caigut, i van experimentar molt i va ser molt, molt enriquidor. Vam jugar també amb escriure, dic jugar perquè intentàvem motivar-los de manera que no fos una activitat de llengua pura i dura, com si diguéssim, sinó que a través de, bé, a veure qui troba paraules, per exemple, amb una sola vocal, també van sortir coses molt, molt, molt interessants. Vam treballar amb paraules amb doble significat, vam construir frases, vam fer petites representacions amb frases amb doble significat, acompanyant la mímica. Vam treballar la llista de paraules polisèmiques. I com a cloenda, com a activitat final, vam estar construint dòminos amb frases. I aquí també la veritat és que va ser una activitat que ens va donar molt de sí. Per dir que vam haver de dir, vale, doncs ja, perquè era inesgotable. Vull dir, quan van començar al principi anaven una mica perduts. Recordem que són nens de tercer i també tenen, i amb les dificultats que tenim de l'ús del català. Per tant, però quan li van agafar una mica el ritme, doncs la veritat és que van fer produccions molt i molt, molt maques. Bueno, no sé si crec que més o menys he resumit o totes les activitats, i només un comentari que jo crec que l'èxit de totes aquestes activitats, la Clara comentava, vam buscar doncs, a través del cos a veure si podem fer arribar, en aquest cas, la figura de brossa, però quan, jo afegiria, no és que crec que és la millor manera, és la manera que arriba més amb els nens, no? Que treballin amb el seu cos, que siguin conscients del seu cos. Per una banda, és una cosa que costa molt, que es deixin anar, però si ho aconsegueixen és la millor o fins i tot diria l'única manera de que recordin, com efectivament ha passat, no? Que passats els mesos hi ha coses que es fan i després recorden molt vagament o no la recorden, i en aquest cas havien passat mesos i recordàvem perfectament doncs pràcticament tot el que havíem fet, tant amb la Clara com a classe, amb les àrees de català i d'art. I, bueno, doncs crec que més o menys és el que puc explicar de la nostra experiència. Donar les gràcies a la Fundació i a la Clara per la seva intervenció. Moltes gràcies, Alicia, per acompanyar-nos i per ser aquí avui. T'ho agraïm moltíssim. I ara mateix anem a passar res un tastet d'imatges que per veure una mica aquest procés, no? A partir d'aquí, us recordem que teniu aquí a baix el chat per poder fer les preguntes que vulgueu, per poder compartir el que vulgueu. Sempre deixarem aquests minutets per respondre preguntes i, per tant, doncs,
quan vulgueu podreu utilitzar aquesta eina del chat, d'acord? Deixem uns minutets per si algú vol comentar alguna cosa o alguna pregunta i seguim amb la Bàrbara amb el segon projecte d'aquesta jornada. Abans de continuar, comentar que tant el Patrici com l'Eva Martí ens feien arribar els seus comentaris del treball de la Clara i de l'Alícia i que us feliciten i troben que és un treball fantàstic i que els ha semblat molt interessant. Continuarem ara amb la següent aportació del programa, que és Arbust Brossa. És un projecte de dinamització de l'arxiu personal del poeta, com haureu pogut veure al programa. L'arxiu en aquest any del projecte educatiu està molt present. I en aquest cas, la Clara Barceló i la col·laboradora de la Fundació, la Chloe Massota, han treballat com articular una visita i una activitat centrada en l'arxiu del poeta i ho han fet amb l'alumnat de primer de batxillerat de l'Institut Milà i Fontanals. Us dono la paraula, benvingudes. Bon dia a tothom. És un plaer estar en aquestes jornades. Pensava, no?, en aquest... De fet, el projecte Arbust Brossa que us comentava la Bàrbara s'emmarca dins de les variacions. Un projecte que ja porta tres cursos, o que portem tres cursos treballant amb alumnat i professorat de diferents centres i etapes educatives. I bé, pensava també en aquesta resistència, no?, per dir-ho així, que crec que és una paraula que us sonarà molt, no?, als i les docents aquest any, no?, quan portem com 2 anys amb aquesta pandèmia que ha capgirat una mica tot i també, evidentment, i moltíssim, l'àmbit de l'educació, no? Abans de presentar-vos amb la Clara una mica el que hem treballat aquest any en concret, en aquesta variació, en aquest codisseny amb l'alumnat de l'Institut Milà i Fontanals de l'activitat a l'arxiu, voldríem marcar una mica, per qui no ho conegui, aquestes variacions. En variacions que comencen, com us dic, el curs 2018-2019 amb l'objectiu de reconceptualitzar o repensar activitats ja existents, renovar-les amb una mirada nova, però no des de, és a dir, des del codisseny, podríem dir, és a dir, treballant amb diferents instituts i escoles idear de nou algunes d'aquestes activitats. Perquè es feu una idea, en el curs 2018-2019, amb l'alumnat de l'escola Mas Rampinyó, que eren de P4, repensem i recreem o creem l'activitat Les tres edats de Joan Brossa, que té lloc al velòdrom el poema visual transitable en tres temps de Brossa. Amb l'alumnat, el mateix curs, amb l'alumnat del 5è de l'escola Jacint Verdaguer, codissenyem Imatge, paraula i acció, que té lloc al Jardí Joan Brossa i que, diguéssim, es centra molt o té un eix molt relacionat amb el teatre i allò escenogràfic, perquè també cal dir, en relació amb aquesta transversalitat de disciplines que treballa el mateix Brossa, no?, en el seu procés creatiu, també, no?, aquests diferents itineraris i activitats van com explorant totes aquestes facetes del poeta, no? Si treballem amb l'alumnat de 5è de l'escola Jacint Verdaguer a Imatge, paraula i acció, al mateix curs 2018-2019, treballem amb els i les alumnes de 6è de primària de l'escola Isabel de Villena amb l'activitat L'esperit del carnaval a Ciutat Vella. És interessant també com cada activitat ha pres un to, en general, bastant performatiu i interactiu, no?, que és una mica el que ha anat sorgint al fil del desig de l'alumnat amb qui hem anat treballant, no?, perquè al cap i a la fi es tracta, no?, en aquestes variacions d'intentar, com a partir més o menys d'unes 5 sessions que es fan a l'aula i després de recollir, no?, tot el retorn del que s'ha fet, treballar, diguéssim, en aquesta nova ideació de les activitats a partir d'aquest desig, no? Provar com d'observar molt
què és el que es voldria fer o canviar, no? I molts cops en aquestes activitats hi ha com uns materials molt concrets associats, com pot ser, per exemple, a l'esperit del Carnaval de a Ciutat Vella, doncs, un taulell de l'oca gegant que articula tot l'activitat, per posar-vos un exemple, no? A 2019-2020, tot i la pandèmia, vam poder fer encara algunes sessions presencials a l'Institut Milà i Fontanals, amb un curs de primer de batxillerat, i vam estar treballant el que era la ruta de la Rambla, però que al final es va transformar, com us dic, a través d'escoltar aquest desig de l'alumnat en reformular una activitat a la Filmoteca directament relacionada amb Foc al Càntir, que és un guió de Joan Brossa que pren forma cinematogràfica a partir de la peça de l'artista Frederic Amat. I com us dic, vam poder treballar una mica a l'aula, una mica virtualment, i així ens situem en aquest curs en què hem treballat amb l'Institut Ernest Lluch la ruta de Sant Gervasi d'Oal Brossa, que podríem dir que gira molt entorn als llocs on va habitar i crear el poeta, i amb l'Institut de nou aquest any, aquest curs Milà i Fontanals, amb un altre grup de primer de batxillerat, aquest arbust brossa que us presentava la Bàrbara Ballarri. Hem treballat amb un grup de primer de batxillerat entorn, com us anunciava, l'arxiu de Joan Brossa, que, si no el coneixeu, és un arxiu que està dipositat al Centre de Documentació del MACBA. Un arxiu que, perquè us feu la idea, no?, de com és de ric i d'extens, encara s'està catalogant, no? És un arxiu viu. I per això trobem que és molt interessant, no?, repensar una activitat que hi havia, no?, amb estudiants de secundària entorn aquest fons que ens parla, com podeu imaginar, doncs, del procés creatiu del poeta des de a partir d'esbossos, de cartes, d'esborranys d'escriptura, de llibres d'artista, i per tant també el propi concepte d'arxiu creiem que és com molt interessant per treballar des de l'educació. La metodologia que fem servir, en general, a variacions, és no anar com amb les 5 sessions predefinides, sinó treballar, com us dic, a partir d'anar veient, no?, la dinàmica del grup, que molts cops determina, no?, o sempre, la metodologia de treball durant les sessions a l'aula. Hem treballat, doncs, aquest any, en el cas concret, no?, d'aquesta variació, d'aquest arbust brossa amb la Clara, durant 5 sessions a l'aula. Llavors, com que degut a la pandèmia no es podia fer la visita a l'arxiu, l'alumnat va poder veure un vídeo on la doctora Glòria Bordons, especialista en brossa des de fa molts anys i coneixedora de l'arxiu en tot el seu detall, realitzava aquesta visita. Per tant, va ser com el punt de partida perquè accedissin a l'arxiu i perquè accedissin als seus continguts, a una proposta de continguts. A partir de la qual, no?, nosaltres sempre plantegem com el primer dia com un encàrrec, que és anem a pensar com voldríeu que fos aquesta activitat a l'arxiu, no? Si visitéssiu l'arxiu, com voldríeu que fos? Per tant, és una primera sessió amb les docents i a partir de la qual la Clara comencem a treballar a l'aula i anem articulant aquest treball a l'aula, doncs, a partir de, sobretot, obrir preguntes, no? Obrir preguntes a com ho vols treballar i també a fer que l'alumnat conegui com una mica com es concep una activitat educativa, en certa manera, i també quines etapes pot tenir, no? És a dir, el que acabarà passant és que acabarem arribant a la conclusió amb la Clara, no?, a partir de les reunions que anem fent després de cada sessió per pensar-ne la següent, que potser és interessant, en comptes de treballar amb un grup gran, treballar amb diferents grups articulats, cadascun d'ells,
en diferents etapes de l'activitat, no? Visitar l'arxiu, que es pot fer després a l'aula, que creiem que és molt important també, no? Pensar no la visita com un fet aïllat, sinó el fet de que després es continuï un treball a l'aula, no? Una proposta que fem, per exemple, si hi serà o no, si hi haurà una introducció prèvia o no, si hi haurà una activitat en paral·lel a l'arxiu. Tot això ho articulem en grups de treball i, de fet, ho teniu explicat, així com les altres variacions, per si teniu interès, en aquest blog, no? Que de la Fundació, on anem compartint aquests processos de treball, no només, evidentment, de variacions, sinó de les altres, no? dels altres projectes educatius de la Fundació. Així doncs, després d'una primera sessió amb les docents, hi haurà tres sessions amb la Clara, no? amb la qual anem, no? creant aquest diàleg entorn tot el que està passant a l'aula per alimentar la sessió següent, que ella ara us explicarà amb una mica més de detall. Gràcies, Chloé, per introduir i per, bueno, per donar a conèixer aquest projecte. Jo simplement entraré una mica a parlar de com s'han desenvolupat aquestes sessions. Han sigut quatre sessions de treball, de procés creatiu. Com deia la Chloé, comença amb un encàrrec, no? I com aquest encàrrec es va vivint des dels diferents rols, des de les diferents preguntes i des dels diferents plantejaments que presenten els alumnes. Primer de tot, dir que davant aquest curs, davant aquesta pandèmia, la visita en aquest arxiu no s'ha pogut fer i, per tant, doncs, hem hagut de partir d'un suport virtual a partir d'un vídeo. Per tant, també com es posa de manifest aquesta oportunitat, no?, de mirar des de la pantalla aquesta ruta que s'ha de transformar, no? A partir d'aquí, com també us comentava la Chloé, doncs, s'han anat a treballar a les diverses sessions les diferents parts de com es desenvolupa aquesta visita a l'arxiu, aquesta activitat encarregada per mateixos alumnes de batxillerat, no? Com ells voldrien rebre aquesta visita, com ells voldrien viure-la i què els interessa, no? Què necessiten saber de l'arxiu de Joan Brossa. Per tant, el que vam fer va ser treballar en grup just al principi d'aquest encàrrec. Aquests grups es van anar desfent i fent. Cadascú al principi anava trobant una mica en quina part es volia posicionar, no? I amb un treball previ de com s'articula o quines fases pot tenir aquesta activitat, aquesta visita. Com deia la Chloé, no? També contemplant espais que potser a les rutes que tenim, a les rutes que exposem no tenim, no? Aquest post-visita a l'arxiu, aquest pre, no? Poder anar jugant aquesta visita des dels diferents costats. Per tant, la idea era que a cada sessió nosaltres recollíem el que aportaven els alumnes i d'això en fèiem un buidatge i el presentàvem a la següent sessió en forma de document guia, no? De document guia amb unes preguntes simples però que ajudessin a desfer, no? I això van ser quatre sessions. A la darrera sessió de totes, la Chloe hi va poder ser present i, per tant, es va fer un recull de tot allò que havia anat sortint a les tres anteriors, no? Deixant un esquema immens a la pissarra que agrupés aquelles coses, idees que compartien d'alguna forma. Chloé, si vols parlar una mica d'aquest tancament, potser... Sí, és a dir, va ser molt interessant perquè sí que està clar que treballes en grups, però que després l'interessant és aquest moment de tornar a treballar juntes, no? El que implica, no?, un moment a l'aula en què cada grup té el seu espai per exposar, no?, el que vam fer, que de fet ara us compartirem la pissarra perquè la veieu, però teniu
teniu també, que crec que us han enllaçat, si ja ho veig, teniu al xat el link a l'entrada del blog de, on ja ha explicat això, i també hi ha la fotografia de la pissarra. Llavors el que vam fer va ser tal qual, no? Si cada grup corresponia com a una etapa, no?, en la qual s'articularà aquesta activitat, ho anàvem preguntant, ho anàvem elaborant, per al final tenir una espècie, no?, de mapa a la pissarra, on tothom veiés la feina conjunta, no? És a dir, perquè també en el fons estem parlant, sí, treballem per grups separats, però estem treballant en conjunt, no?, amb un objectiu comú, no? Aquí ho teniu, no? És a dir, un grup que treballava la introducció, que podia pensar des de com es podia treballar la biografia de Brossa a partir d'un escape room. Una altra pregunta que va sorgir, no?, amb ells és com visualitzaríeu l'arxiu, no? És a dir, el fet de n'hi ha prou amb una taula al voltant de la qual ens situem 20 persones, o potser hi ha més formes de visualitzar l'arxiu o d'articular la visita a l'arxiu. Després, la possibilitat d'una activitat en paral·lel, no?, per potser dividir els grups, on s'imagina de vegades, doncs, la possibilitat de fer alguna mena de qüestionari entorn a Brossa. La visita, i aquí és molt interessant perquè pensen que potser es pot articular la visita, no?, com en diferents sales o seccions o etapes de la vida del poeta. Després és, bueno, va ser també molt, molt potent la idea de potser, no?, a partir de la visita es pot fer alguna publicació a l'aula, aquí ho veieu, una activitat, una revista, per exemple, o fer un gran mural, un collage. És a dir, com treballem, no? Evidentment, a partir de les 5 sessions, el que hi ha són com moltes llavors, no?, de les quals, mai millor dit, sortirà en aquest cas aquest arbust Brossa, no? Evidentment, en 5 sessions l'activitat no està dissenyada encara, però el que és molt interessant és com, a partir d'aquí, comencem aquest procés de conceptualització, no?, que sempre, almenys com ho hem viscut, no?, jo ho he viscut sempre com molt sorprenent, no? És a dir, ara encara no es pot dir la forma exacta, no?, perquè això és molt recent, que tindrà l'activitat, però el que és com molt potent és que en totes sempre hi ha aquesta llavor, no? És com l'ADN, no? O sigui, ara aquesta pissarra és com si fos el que serà l'ADN de la visita a l'arxiu, no? Perquè us feu una idea amb activitats acabades, no?, amb un grup de P4, no?, que dieu com es pot treballar, diríeu, una conceptualització amb un grup de P4. De fet, amb el grup de P4, a part, va ser com a distància, és a dir, vam anar fent la mediació amb les professores de Mas Rampinyó, però sense necessàriament assistir a l'aula, doncs a partir dels dibuixos, per exemple, no?, que ens enviaven els nens i nenes que sí que havien fet la visita, sorgia com una constant de la lletra, d'aquesta lletra A gegant que hi ha al poema transitable, per exemple, del fet de cridar, de fer servir el cos, de dir ah, i això va resultar, d'això va resultar una activitat en què es va dissenyar, com us dic, és molt interessant el disseny concret de materials que aporta, no?, cada activitat. Doncs, per exemple, en aquest cas, el veure aquesta A, aquesta idea del cos que fa una A, doncs va resultar en que ara l'itinerari entorn a aquest poema transitable és gairebé una performance, no?, que fan els nens i nenes amb una A gegant, no?, que els porta a transitar el poema, mai millor dit, no? Crec que és un com molt bon exemple, no? O, per exemple, i amb això ja conclouré, no?, però perquè es feu una idea de la materialització d'aquesta mediació, per dir-ho així, no? Amb Isabel de Villena igual, no? Ells van arribar, tot això era clar, prepandèmia, per tant, amb unes altres, no?, condicions de moviment, mobilitat, etc. Però es va arribar a partir del treball a l'aula, amb un mapa de Ciutat Vella, etc. Ells van proposar una gincana, i de la idea de proposar una gincana, d'aquí va sortir com la idea de diferents proves que ens va portar a pensar en un taulell de l'oca en el qual es duen diferents activitats, no? Perquè veieu una mica com
bueno, com aquestes variacions, no? Volíem amb la Clara, no? En aquesta intervenció també, com veure, no? Des de l'inici de presentació de l'activitat tal qual està amb el grup de treball de l'alumnat i el professorat del centre amb què treballem, fins al moment, no? en què aquesta variació, no? començarà, doncs, a ser realitzada. I crec que res més, Clara, no sé si tens alguna cosa més a afegir. Jo diria que si teniu preguntes, evidentment, estem obertes a respondre-les encantades. I jo diria que, bueno, bastant detalladament, de totes maneres, com us dic, podeu resseguir també totes aquestes variacions al blog de la Fundació. Gràcies, Chloé. Gràcies per ser aquí, per acompanyar-nos i per poder donar a conèixer tots aquests punts discrets i molt importants d'aquest procés creatiu. Per altra, us torno a insistir que aquí teniu el xat. El Patrici ens escriu, diu, fer viure i reviure l'impressionant arxiu brossa de la mà dels nois i noies i fent possible tantes mirades és un treball intel·lectual i emocional de grans dimensions a partir de les idees dels alumnes. Enhorabona. Gràcies, Patrici, per aquest missatge. I no sé, Chloé, per mi ho podem deixar aquí. Anem a donar pas a un altre dels projectes grans que tenim avui a la jornada educativa, Interacte. Moltes gràcies. A tu. I bones jornades. Bé, seguim. Ja hem escalfat motors i estem ben a dins d'aquest primer dia de les jornades. Ara continuem amb si els jocs tenen memòria, quins records guarden. En aquesta comunicació ens compartiran la culminació del projecte Brossart, que va començar ja fa 3 anys i que aquest curs ha consistit en activar la tercera i última fase ja del projecte i que es tracta d'una proposta que ha estat desenvolupada a l'Escola Bordils i realitzada en col·laboració amb Experimentem amb l'Art. Avui tenim el Joan Ibert d'Experimentem amb l'Art i també a la Glòria Fernández i a la Núria Salvatella, que són docents de l'Escola de Bordils. Hola, famílies! Us volem demanar que participeu en un projecte de poble que neix a l'escola. Brossart és un projecte relacionat amb el poeta Joan Brossa i acompanyat per en Joan i la Berta, d'Experimentem amb l'Art. És un projecte d'escola que vàrem iniciar fa un parell de cursos. Aquest curs estem reprenent l'arxiu de paraules que vam escriure fa 2 anys, abans, durant i després de la pandèmia. Aquest curs hem associat poemes civils de Brossa, espais del poble, i voldríem recollir records, llunyans o recents, sons, olors, músiques, que tinguin relació amb aquell espai. Voldríem despertar, arxivar i deixar testimoni de cada un d'aquests records a través d'una gravació de veu. Els llocs escollits són plaça de l'Església, plaça del Poble, plaça de l'Estació, plaça 1 d'octubre, l'Ajuntament, Parc Muriel, que està al costat del pavelló blanc i verd, i l'escola. Escull el que et vingui més de gust, pot ser més d'un. Fes diferents gravacions per cada un d'ells. A tu et demanem que ens ajudis a fer créixer aquest arxiu sonor, perquè tu formes part del poble i perquè segur que tens algun record d'aquest lloc. Potser també ens pots ajudar a convidar algú que creguis que voldria participar-hi. Grava la vivència, les paraules, la cançó, els sons. Descriu-nos les olors, les músiques que et recorden aquest espai, altres racons del món que t'hi fan pensar. Creiem que la durada màxima hauria de ser entre 2 i 3 minuts. Utilitzeu el Telfi per enviar les vostres gravacions. A partir d'ara podreu fer enviaments. Si teniu problemes amb el Telfi, també podeu enviar-lo a través del correu d'aula o d'escola.
Ens agradaria molt que hi participessis. Moltes gràcies. I comencem així doncs, la nostra, diguéssim, ponència. En primer lloc, bueno, agrair a la Fundació Brossa doncs, poder ser-hi i poder compartir les experiències que s'estan desplegant. En segon lloc, doncs, gràcies a les persones que hi sou també, doncs, escoltant-nos. Crec que és un espai doncs, com bastant interessant, no? Que permet doncs, generar aquest coneixement col·lectiu i aprendre doncs, unes de les altres i d'aquí doncs, igual poden sortir altres derives, no? Que ens porten a altres llocs. I en tercer lloc, abans de parlar del projecte Brossart, presentar una mica Experimentem. Jo sóc en Joan Ivern, com em presentava la Bàrbara, i sóc treballador d'Experimentem amb l'Art, que és una entitat que ja fa uns quants anys que treballa entre art, educació i ciutadania, entenent l'acció educativa com un espai de recerca. Un espai de recerca des de l'assaig-error, situant accions des del cos, des del fer, des de l'escolta, l'estranyesa, no? I posant en joc i acollint el que és el coneixement col·lectiu i la transversalitat de sabers, no? Que es poden dur, no? Que es poden anar generant. Posar com molt el focus en aquestes qüestions. I és des d'aquí, des d'on Experimentem, diguéssim, col·labora amb la Fundació Joan Brossa i participa en el projecte Brossart, acompanyant el procés a l'escola de Bordils. En aquest cas, una escola situada en un poble de Girona, que després doncs, la Glòria i la Núria, mestres de l'escola, molt implicades en aquest projecte, també doncs, parlaran dels aprenentatges del que ha suposat aquest procés. No? Com comentava la Bàrbara, Brossart és un projecte doncs, de llarga durada, de 3 anys, 3 cursos, des del 2018 fins al 2029. Justament avui presentarem el que és la cloenda o la culminació del projecte, però també farem un breu repàs molt ràpid de les fases anteriors, no? També per situar a les persones que esteu aquí a la jornada. És una proposta del projecte educatiu de la Fundació Joan Brossa que s'ha desplegat en aquestes 3 fases i ens agrada definir-lo com un procés de creació de cocció lenta, a baixa temperatura. I ara, abans, escoltant la ponència d'Arbus Brossa, no? Escoltant-vos a la Clara i a la Chloe, em ressonaven moltíssimes, moltíssimes coses, no? De les maneres de fer i elements que situàveu, no? Que també, diguéssim, m'he trobat com bastant comuns, no? O s'han generat com transversalitats en el cas de Brossart, no? Recapitulant, situem una mica les tres fases abans d'entrar en la d'aquest any, fent un repàs així com a vista d'ocell, no? Com una panoràmica així com una mica ràpida. Hi hauria una fase 1 que ens agrada parlar de la coneixença, no? Que es va desplegar entre el curs 2018-2019, on vam desplegar unes accions o sessions de treball amb el claustre de mestres de l'escola de Bordils. Va ser un any on només vam treballar amb el claustre de mestres per tal de compartir i posar en comú maneres de fer entre art i educació, imaginaris, no? Escoltar-nos, acollint necessitats, interessos, preocupacions de les diferents agents implicades. No? I cal dir que prenem com a punt de partida un treball que l'escola de Bordils havia fet durant aquell any anterior, un treball bastant intens sobre Joan Brossa. No? Llavors era com, bueno, a partir d'aquí, a partir d'aquest treball, què és allò que us agradaria, no? Continuar treballant, què és allò que, no? Quines necessitats heu tingut o quins interessos, què us ha preocupat, cap a on voleu explorar, no? I coneixent-nos una mica durant aquest any, va arribar el curs 2019-2020 i vam començar a desplegar la segona fase. En aquesta segona fase responia una mica a una pregunta que ens fèiem al final de la primera fase, no? Que era aquest, i ara què serà de nosaltres, no? Després d'haver fet un treball tan intens amb les mestres, com això, no? Ho expandim, com això ho portem a les aules, com impliquem a altres mestres, com impliquem a l'alumnat, que fins ara no havien tingut un paper actiu en el projecte, i com podem implicar altres agents, no? Que poden sorgir dins en aquest imprevist, no? dels processos i de la vida en general. No? Llavors, en aquesta fase parlem sobretot d'aquest codisseny o d'aquesta conceptualització compartida i d'aquest primer desplegament del projecte, tot i que ens agafa, no? Com ens agafa totes les que estem aquí, el confinament i ens provoca un stand-by en el procés del projecte,
Tot i això, abans que arribés, no, doncs vam tenir temps de fer algunes accions que anaven molt relacionades amb explorar aquesta part relacional, no, de l'escola amb les famílies, les habitants del poble de Bordils, per tal d'activar una proposta entre art i educació en un context comunitari. Parlàvem de Brossa. De Brossa ens agradava situar molt aquesta vessant més social, no? Aquest espai públic, poesia civil, quotidianitat, transformació, no? Començaven a aparèixer paraules com absurd, joc, acció, la paraula d'arxiu col·laboratiu, no? Que tant va ressonant i tant va apareixent en aquesta jornada. Sembla que ens havíem totes posat d'acord, no? També per treballar això. Portar aquesta vessant social de Brossa cap a aquesta pràctica, diguéssim, de creació doncs, col·lectiva, no? Activant processos creatius en la paraula, habiten en el centre, no? I com aquesta paraula és resituada, ressignificada, etc. No? I aquí sí que ens comencem a preguntar sobre la participació de l'alumnat, no? De l'alumnat també en aquest disseny, en aquest disseny compartit, en aquesta conceptualització, i utilitzem l'estratègia de generar, no? D'intentar acollir un grup motor. Evidentment és molt difícil treballar amb la totalitat de, no? A la vegada de tota una escola, en aquest cas d'infantil i primària, i comencem a treballar, diguéssim, amb un grup motor, barrejant cicles, no? I alumnes que s'apunten voluntàriament en aquesta fase, després d'haver passat per una experiència, diguéssim, de tastet d'accions relacionats amb Brossa, no? Que vam desplegar amb Experimentem amb l'Art. Arribant així, arribem al 2000, no? A la tercera fase, curs 2020-21, aquesta, i correspondria, diguéssim, a aquest, no? Aquesta continuació del desplegament i a la culminació del projecte, no? En aquest cas, les preguntes que ens situem com a punt de partida, no? Algunes d'elles, doncs, no? És a dir, de quina manera, no? Ressonen els poemes civils de Joan Brossa a Bordils, no? Com podem desbordar aquests poemes, no? Aquest Brossa i portar-lo cap a altres llocs? Què passa, no? Amb les altres alumnes que no formen part del grup motor? Com s'expandeix, no? Aquest procés cap a les docents i les companyes? Quin paper juga la comunitat educativa, no? És a dir, com impliquem també famílies, veïnes, habitants? És possible això? Com acollim les veus de les habitants del poble, no? Per desplegar un retrat col·lectiu? Podem explorar maneres de narrar relats o històries de vida? I el recorregut sonor? I acabant una mica amb el títol de la jornada, no? I si els jocs tenen memòria, quins records guarden, no? Aquestes són algunes de les preguntes que ens situem. Algunes que ens situem a l'inici, d'altres que han anat apareixent durant tot aquest procés de creació. I hem anat desplegant doncs, diferents accions per dur-les a terme, no? Aquí en paral·lel van apareixent diferents imatges. Són imatges que corresponen, algunes d'elles, a unes accions, no? Sessions de treball amb el grup motor entorn als poemes civils de Brossa. Els hi demanem que seleccionin per grups doncs, un total de 6 poemes i després 6 llocs o espais públics de Bordils per fer-los ressonar. I què passa quan sonen aquests poemes en aquests espais, no? Doncs passa que aquests poemes ens porten a altres llocs. I aquest grup motor doncs, acaba generant com activitats, accions, no? Des del cos, des de l'objecte, des del so, no? Per tal de, diguéssim, evitar aquests poemes, no? I fer-los vibrar d'una altra manera, no? I això després és compartit amb altres alumnes, no? de l'escola. Escoltar aquests poemes en aquests llocs del poble, no? Com pot ser la plaça de l'Església, la plaça de l'Estació, la pròpia escola, la plaça de l'Ajuntament o 1 d'octubre, no? Etcètera, no? Entre altres, la Magnòlia, no? És a dir, diferents espais que senten propis, ens porta també a escoltar, diguéssim, aquelles possibles veus que han passat per aquells llocs, no? I això ens activa una capa més en el procés de recerca, no? Que és la capa, diguéssim, de memòria, no? És a dir, i d'aquí, doncs, com podem fer, no? Com podem fer un arxiu de memòria, com podem fer un retrat col·lectiu sonor des del so, per tal d'acollir aquelles veus, no només de les alumnes i les mestres de l'escola, sinó també doncs, d'altres veïnes o famílies o habitants, no? Que visquin o hi siguin en algun moment a Bordil i vulguin participar d'aquesta recerca, no? D'aquest arxiu, diguéssim, doncs, col·laboratiu, no? Situant aquella memòria col·lectiva doncs, que la Glòria i la Núria en parlen molt també en l'article que també hem fet en el bloc educatiu, que després també doncs, podeu consultar, que segurament doncs, compartiran en el xat. Bé, arribant tot això, ens arriba doncs, a portar, diguéssim, doncs, aquesta exploració de la memòria, expandint aquest procés, un procés no? que comença a l'escola, però que a poc, no? va anant a altres parts del poble, no? I va, diguéssim, es va situant o es va desplaçant doncs, cap al poble i altres llocs doncs, concrets. No? Fent aquesta recerca doncs, de veus del territori,
i anant configurant l'arxiu sonor Bordils, no? Que crec que ja us han compartit en el xat. Acaba sent una web que inclou, explica una mica les tres fases que he anat comentant com en més detall, però després també situa un mapa on s'han geolocalitzat, no?, els diferents sons per espais, aquests sons, aquestes veus, aquests records, diguéssim, doncs s'han desplegat des de diferents maneres, no?, des de potser una història més narrada o més historiada, perdoneu, o des d'un so, des d'una experimentació sonora, des d'una conversa, des d'un prioritzar les emocions, no?, és a dir, diferents elements. Bé, arribant ja, diguéssim, doncs, cap al final, abans de deixar pas a donar-li veu a la Glòria i la Núria, m'agradaria acabar, doncs, parlant de l'itinerari poètic, vale?, que van desplegar ara fa un mes aproximadament, ara al juny, que en aquest itinerari sí que van participar, doncs, tota l'escola, alumnes i mestres, distribuïts en diferents grups, on consistia en un recorregut sonor pel poble, on ja al començar a caminar ja era una acció en si mateixa i ja passaven coses, no? És a dir, trèiem a passejar els sons. És a dir, agafant aquells sons que havíem, no?, enregistrat i estan situats en aquest arxiu, i amb els altaveus molt forts, no?, a tota pastilla, diguéssim, amb un volum, doncs, molt alt, cada grup anava, diguéssim, reproduint aquelles veus d'aquell lloc on anava, vale?, d'aquells llocs triats, per tal d'anar-los escoltant durant aquest desplaçament, no?, durant aquest caminar. Això també d'alguna manera ens feia ressonar o ens portava també a pensar, doncs, ara, no?, des d'aquest recorregut o des d'aquesta ruta que el propi Brossa va fer, no?, per la Barcelona antiturística, en la qual hi qüestionava la noció de turisme i la noció de recorregut també, no? És a dir, esperar arribar al lloc per veure coses, no, quan estàs caminant ja estàs veient coses, o en aquest cas ja estàs sentint o vivint coses, no? I en aquest cas són les veus del poble, no? Això passava durant el recorregut i després, quan s'arribava al lloc, hi havia una acció amb paraules triades, paraules clau, que s'havien extret, diguéssim, també d'aquests records o d'aquests relats de vida de les veïnes, no?, de les habitants del poble, i es convidava les alumnes, doncs, a fer un vers, no?, a fer un vers o a fer una acció, diguéssim, posant novament aquestes paraules en el centre, i en aquest cas situades en el lloc, és a dir, pensar l'escenografia, no?, i tot plegat, recitant, evidentment, també, doncs, el poema civil triat que ens acompanyava, doncs, no?, i havia sigut, com podríem dir, com el ressonant, no?, o el detonant, per entendre'ns, d'aquestes accions, no? Jo crec que de moment no continuo més. Jo crec que ja està bé així com a resum i panoràmica i situant la tercera fase. Us passo la paraula a Glòria i a Núria, que jo us veig aquí a la pantalla. I després, si cal, doncs ja conversem o el que sigui. ¿Vale? Però endavant. Bon dia. Gràcies, Joan. Doncs estirem el fil i seguim explicant aquest projecte. Dèiem que la paraula desbordar ha estat molt present, no?, en el nostre discurs quan hem intentat parlar del projecte, que desbordar, doncs, per una banda, ens ajuda a descriure, doncs, com s'ha desenvolupat, com aquest ha crescut, com s'ha transformat, no?, com aquest projecte que es va concebre com un projecte d'escola, doncs, ha derivat en un projecte de poble i, per tant, com ha desbordat les expectatives. També, alhora, no?, aquest desbordar ens ajuda a descriure, doncs, com l'hem viscut, doncs, un procés creatiu carregat d'aprenentatges de base que necessàriament, doncs, també tenen present tensions, incerteses, no?, desconcert, sobreesforç, implícits, no?, per altra banda, en tot procés de transformació i en tot procés creatiu. Doncs una mica, no?, seguint, continuant el que deia la Núria, no?, els aprenentatges, no?, que han suposat per l'escola han estat molt significatius, especialment pel fet que la trobada MEART, des dels inicis, no?, també com comentava en Joan, sempre s'ha articulat des de l'escolta, no?, perquè ha estat necessari, no?, al llarg d'aquest temps, doncs, compartir com entenem els processos creatius,
l'art, la presència de l'art de l'escola, no? Les relacions que havíem d'establir, no? Entre nosaltres. I això vol dir, no vol dir altra cosa que sessions on hem compartit moltes paraules, no? Molts conceptes, maneres de fer, per entendre en quin punt ens trobem del camí, no? Com anem encaixant i també com ens imaginem, no? A l'horitzó, no? Cap on anàvem, no? Sempre, no? Ha estat, i això ha estat un gran aprenentatge per nosaltres, per tots, no? La importància de, no? De l'escola i aquesta relació entre el dins i el fora, que ha suposat la presència d'experts, d'altres agents, com ha de ser aquest acompanyament, com anem eixamplant mirades, no? I compartint-les i com ens anem doncs, complementant, no? Entre tots. També, no? Com ha anat sortint, no? Aquest matí, no? La singularitat d'aquests cursos, d'aquests anys, no? D'aquests cursos, no? Jo penso que hem teixit complicitats, no? On es feia evident aquesta escolta, no? El ser flexibles, el donar resposta a les necessitats del moment, no? En respectar el temps, evitant tensions innecessàries no? Dins la complexitat que suposava el dia a dia a l'escola, no? I això també ha estat molt important, no? Doncs, de la mateixa manera que van tenir clar que no, una mica la no, aquests tres anys, no, que havíem de continuar a l'escola, que havia d'entrar a les cases brossa, no, que havien de participar les famílies, no, i que el juny quan van obrir l'escola els nens també, no, l'any passat també el projecte doncs va ser-hi present, aquest any amb l'escenari de la pandèmia, on l'escola, no, penseu que l'escola, a part d'ocupar l'edifici propi de l'escola, al fer més grups, doncs, hem ocupat diferents espais del poble, doncs, de seguir, bueno, fàcilment, doncs, això lligat, no? A la voluntat de fer una acció a fora de l'escola, doncs, va ser molt fàcil, doncs, a partir dels poemes civils de Brossa, no? com eren una porta d'entrada a la mirada als nostres carrers, a les places, a la quotidianitat i a la presència dels veïns, les veïnes, les famílies, no? I la gent del poble. Bueno, doncs ha estat fàcil, no? Bé, doncs com el projecte d'escola ha esdevingut un projecte de poble. Llavors, una vegada més, no, el que deia la Glòria, pren molt de sentit la relació amb el dintre i el fora. Hem jugat a les places, als carrerons del casc antic, hem ocupat espais, no, l'espai jove, hem passejat amunt i avall com mai. Hem saludat els veïns, de fet, no, hem redescobert veïns, però també alhora espais del poble. I en un moment, no, en què aquest en què, bueno, l'entorn també alhora ens ha regalat seguretat, ens ha regalat, més enllà de les relacions i la descoberta, doncs aquest entorn en el que ens hem sentit còmodes, no, en una època doncs això complexa. Llavors, en cada un d'aquests espais i mentre els hem recorregut, doncs ens hem permès preguntar-nos quina era la nostra relació amb aquest espai i amb les persones que conviuen en aquest espai, no? Quins són els nostres records? I abans, doncs, què hi passava? Parlem de la memòria dels espais i volem saber quins records, ja siguin passats o recents, entenen la gent del poble. Podria ser com a escenari, dèiem, com a escenari de la seva infantesa, però com també els nouvinguts connecten amb aquests espais no, a través de, bueno, sí, de la relació que estableixen amb espais que ara no són a prop seu, però són llunyans, però també... Aquest present els hi aboca, i els hi porta. Podria ser el so d'unes campanes, sí. No? Un joc, una cançó. Doncs com fàcilment connecten les seves vivències amb aquesta memòria. Sí.
Bueno, doncs, entre tots descobrim, no?, que estirar un fil doncs, a l'estar en els espais doncs, ens desperta records, no? I va ser molt interessant com anaven trobant tots aquests testimonis. No, ara hem vist un exalumne que primer no sabia massa què dins de l'espai, però un cop no, va començar a parlar-ne doncs, com parlava de records dels mestres, el que va suposar l'escola, no? Llavors, també va ser, bueno, anem mirant aquestes imatges, no?, que es veuen els veïns, no?, aquí també hi havia, no?, un avi de l'escola, sí. I clar, evidentment, aquells espais, no?, del poble, no?, doncs, guardaven doncs, molts records de jocs, no?, llavors, això també compartim vosaltres que el projecte que fàcilment també, doncs ai, sí, la mascareta, doncs que fàcilment el projecte va ser, o sigui, va tornar a pujar en joc la relació entre l'escola i l'Ajuntament, no? O sigui, un projecte de poble, doncs ja fa temps que entenem que l'escola doncs, ha de ser un motor per generar espais de trobada. Bueno, Bordils és un poble petit i ja des de fa anys hi ha projectes que tenen aquesta presència en el poble i des de fa anys ja hem teixit aquesta complicitat amb l'Ajuntament. No? Llavors, sí que al llarg del curs, no?, com una mica us comentàvem, aquesta escolta, no?, que va ser necessària, doncs quan ens trobàvem amb la Berta i en Joan, no?, que anàvem projectant i vàrem veure que precisament per respectar, no?, una mica cap a on anàvem, no?, i el treball que havíem de fer entre tots plegats, no?, amb els nens, les famílies, doncs vàrem veure que necessitàvem doncs, més sessions i vam entendre que havia de... que havíem de buscar doncs, com poder continuar. Llavors vàrem posar-nos en contacte amb l'Ajuntament, de seguida ho vàrem tenir clar que vàrem entendre, no?, la necessitat d'aquesta col·laboració i així vaig quan vam poder fer més sessions amb en Joan i la Berta, no?, i bueno, com us diem, la proposta va ser fàcilment acollida, no?, van tenir confiança en el projecte i la voluntat, no?, com dèiem la Núria, de que el projecte segués desbordant, no?, llavors els van presentar un pressupost. De fet, el fet també que aquest itinerari, no?, també es materialitzés, part de l'acció que es va dur a terme, també queda en els espais aquest codi QR, també era una línia d'exploració que l'Ajuntament amb altres projectes també, no?, aquesta presència, no?, que es pogués mantenir. I llavors també el que ens sembla que té valor que és una proposta que queda oberta, no? Hi ha aquest itinerari que pot seguir-se enriquint, no?, amb aportacions que ja veurem cap on va, no? Doncs reivindicar aquesta, no?, aquest vincle entre els agents artístics i, no?, i culturals i l'escola i, no?, una mica tornant a la idea inicial que ha dit la Núria, no?, referent a les tensions, no?, que ens suposa, però reconeixent que no hi ha cap altra manera, no?, ha de ser així, sí que entenent que aquesta transformació, no?, de l'escola que vol d'aquest obrir-se, d'aquest de teixir aquestes, no?, aquests vincles, aquest enriquiment, no?, doncs, és anar buscant noves maneres i també, no?, reflexionar. L'escola és una institució tancada i ha de ser una... I nosaltres entenem que l'escola ha de ser oberta al món i fa anys que estem caminant cap a aquesta direcció i això és el que ha de ser la transformació, no?, ens sembla que tenim clar aquest horitzó i que és un marc que ens permet mantenir-nos amb seguretat allà on som, però és real que hi ha molts fronts oberts i que cal gestionar-los, no?, quins són els prioritaris, molta reflexió, debat, i això vol dir temps, i el temps és molt important.
L'escola és un engranatge molt complex, bueno, és una comunitat, hi ha agents, no? I el dia a dia i la quotidianitat doncs, ens atrapa, no? I per això va ser bueno, molt important, no? D'una banda, aquesta escolta, l'enriquiment i l'aprenentatge que ens ha suposat. Sí, de fet, diguem no, que l'escola necessita tant d'un claustre relativament estable, no?, amb qui fer camí, com també de l'entrada d'altres persones, no?, situats en d'altres àmbits, en d'altres sabers, doncs que ens ajudin també a reflexionar i a transformar les nostres pràctiques. Comptar amb agents culturals i artístics doncs hauria de ser una realitat quotidiana, que no és. Comptar amb el recolzament institucional com la Fundació Joan Brossa doncs, no?, o municipal com l'Ajuntament ha estat excepcional i, sens dubte, doncs, ens estem molt agraïts, però creiem que cal una aposta doncs, més present, més constant, no?, per acompanyar aquesta transformació que es dona i que es dona molt a poc. Una transformació que sovint, malauradament, confia en excés amb la voluntarietat, no?, d'aquestes persones, no?, ja sigui que estem en el món educatiu o artístic o cultural, per desenvolupar, no?, doncs, en molts casos, el que serien els projectes amb la seva plenitud, no?, que d'altra banda són projectes que tenen components, no?, components crítics, components d'obertura en la mirada, de canvi d'identitat, d'implicació. Llavors, bueno, sí que compartim amb vosaltres la preocupació que sentim en aquests moments, no?, i és que arribats en aquesta culminació del projecte, no?, doncs sentim, no?, que això que hem estat capaços de teixir durant aquests 3 anys, doncs, bueno, ens costa una mica pensar que això s'ha acabat, que això s'ha acabat i que totes les bases que s'han assentat a dia d'avui, doncs, que no... De mirar la manera, no?, de com, no?, hi ha aquests punts de trobada... Bueno, una mica el que serà de nosaltres, no? Potser... Seguint això que comentàveu, Glòria i Núria, no? Vull dir que era sobretot una de les coses que parlàvem molt, no?, en les últimes trobades de valoració i tal, no? I citant a Brossa també, no? L'art és vida i la vida és transformació, no? Vull dir que... I quan acaba la transformació, no? No, la transformació no acaba, no? La transformació és vida, no? Llavors, en aquest sentit, no? Sí que és cert que un projecte un procés com el que hem viscut amb Brossart, no?, amb totes les intensitats i complexitats que s'han generat, ens ha permès fer tot un procés lent, no?, i ens ha permès també pensar altres maneres de viure el temps, no?, i trencant a vegades, no?, aquestes lògiques, no?, de reproducció, no?, o de producció ràpida. Vull dir que ho hem viscut d'una altra manera i per això també hem pogut assajar també, no?, aquestes maneres, aquestes escoltes, no?, i hem pogut fer-ho d'una manera també com molt més, diguéssim, col·lectiva també, no?, és a dir, per treballar en col·lectiu cal temps, no?, i jo crec que sí que és un espai que Brossart, no?, ens ha permès trobar-nos i ha permès doncs, treballar des d'aquí, però el que diem, no?, i ara què serà de nosaltres, no?, i aquestes continuïtats, i ara què, no?, i ara cap on anem, no?, sí que és cert que, vull dir, trobo molt interessant que compartiu des de l'escola aquest neguit i jo des d'Experimentem també, no? Vull dir que m'hi afegeixo, no? En aquest i ara que serà de nosaltres, vull dir, en aquests vincles i en aquests aprenentatges, no? Com és possible continuar un acompanyament, no? Més enllà de la culminació d'aquest projecte, no? O sigui, sí que és una pregunta que m'agradaria fer. Sobre la sostenibilitat, no? La cobertura, la possibilitat, no? És possible això? No? No? I què queda? No? Si parlem de transformacions de centres educatius, d'equipaments culturals i de nosaltres mateixes, on situem? No? Doncs, o sigui, quines cobertures hi ha i quines infraestructures poden permetre això? No, no sé, vull dir, com a espai de reflexió és un debat molt, molt extens, però sí que m'agradaria doncs, bueno, això, no? Doncs, afegir-me amb vosaltres i compartir-ho conjuntament. No? Sí. Gràcies, Joan, Glòria i... Espera, no me'n recordo. Núria. Perdoneu, eh? No. Em sap molt greu interrompre aquesta conversa tan interessant. Anem una mica justets de temps. Per tant, sí que volem entrar a comentar aquests comentaris que han entrat al xat i algunes preguntetes també perquè vosaltres contesteu, d'acord? Si voleu, bé, en primer lloc, enhorabona
per aquest projecte tan emocionant, per aquest projecte que ens passa parets, no?, de l'escola al poble. I, en primer lloc, el Patrici comparteix creació col·lectiva en un poble, en el poble, per un poble, pels nois i noies, fent possible la idea que la poesia no sempre és un ideal inabastable més enllà de les parets de l'escola. Mirades i veus emocionades de tots i totes els qui hi heu participat. Moltes gràcies per fer-nos ressonar el vostre treball. Enhorabona. Segueix la Cristina, que diu desbordant. Aplaudiments. I segueix també la Núria Llopis. Que interessant fer parlar els llocs i tot el que han viscut i els seus habitants. M'ha agradat molt també donar-li un espai concret a la poesia, ubicar-la i fer-li dir el nostre entorn. Gràcies per les inspiracions, perdoneu. Obrir l'escola al poble, important i necessari, ens comparteix la Cristina Martí. I per aquí sí que tenim alguna pregunta de la Maria Assumpta Durà, que diu, en aquests 3 anys, els alumnes que han format part del grup motor han estat els mateixos? Voleu que contesti, sí. Contesto jo? Bueno, voleu contestar? Bé, fes. Vale. Sí. O sigui, els alumnes no entren a participar en el projecte d'una manera activa fins al segon any, vale? Perquè, com he comentat, la primera fase van ser sessions de treball només amb el claustre de mestres per tal de, primer, de començar a conèixer-nos, no? Llavors, és a partir de la segona fase quan ja entra, diguéssim, el grup motor d'alumnes, diguéssim, a viure activament i a pensar el projecte conjuntament amb mestres, experimentem, i etcètera, no? I sí, la veritat que és, no? Com comentava abans, va haver una experiència que va ser un tastet d'accions que vam fer a l'inici de la segona fase per tal de donar a conèixer una mica, no?, als alumnes per on podrien anar, no?, algunes idees que per on podrien anar el procés, tot i que després ha canviat i ha estat molt bé que canvi. Llavors, a partir d'aquest tastet, ells ja van tenir un espai, diguéssim, per decidir si formar-ne part o no formar-ne part. És a dir, en cap moment se'ls va dir tu formes part i tu no, sinó se'ls va donar com, no?, aquest espai de decisió perquè triessin si volien formar part del grup motor o no, després d'haver compartit com una mini experiència. I els que es van apuntar van ser els que van ser-hi el segon any i el tercer any. No sé si voleu afegir alguna cosa, Núria i Glòria. No seria això. Sí que afegir res, així molt breument, Joan, que comentàvem que serà de nosaltres, sí que la Judit a l'inici, no?, sí que ha apuntat com no?, la intenció, no?, de la part d'aquest treball, de com, bueno, no?, de com... De mantenir col·laboració. Sí, llavors, no?, bueno, trobarem l'encaix d'alguna manera. Sí, vinga, gràcies. Segur que sí. Gràcies. Vinga. Gràcies, Joan, gràcies, Glòria, gràcies, Núria, per aquest projecte i per aquest compartir. I anem a passar al següent. Bàrbara, quan vulguis. Sí, gràcies, Clara. Doncs, com veieu en pantalla, ara passem al projecte de mutació sonora d'un poema, que és un diàleg creatiu amb la Laura Janelli, que es dona com a part del projecte Cadena Poètica en Moviment i que s'ha dut a terme amb aquesta artista sonora, la Laura, i el mestre de l'escola, bueno, i els alumnes, clar, de l'escola cooperativa El Puig. Ens parla el Patrici Batalla, que és un brucià veterà i també de les jornades educatives, i la Laura Janelli, que és artista sonora. Hola, molt bon dia a tots i a totes. Bon dia, Laura, bon dia a tots els que esteu aquí en aquesta jornada. Moltes gràcies a la Fundació Joan Brossa per permetre'ns aquest diàleg amb la Laura. Començaríem potser pel començament. Explicarem una mica, veurem què ha passat amb aquest diàleg amb una poesia de Joan Brossa que començava dient que després d'escriure el poema els límits de la pàgina ja no són on va ser tallat el paper. Això ens arribava en forma d'una proposta a l'escola i van començar a passar coses. Que ara us ho ensenyarem. La idea que el que ha passat, i és un recurs a partir de que la Fundació Joan Brossa, doncs, ha elaborat un seguit de cadenes poètiques
i hem tingut la sort que la Laura doncs, va gestionar, va crear, va fer aquesta creació d'una de les cadenes, d'acord? I per l'escola és un honor, és un privilegi poder comptar amb artistes com ella, com la Laura, perquè ens ajuden a que els nois i noies puguin tenir una mirada molt particular davant del món. Aleshores, per nosaltres, rebre aquesta capsa, que un dia va aparèixer aquí a l'escola, va ser una meravella, un regal, perquè unes capses tancades arribades per correu doncs, ens remeten a coses molt interessants per una escola, com pot ser el misteri, la sorpresa, i el que hi havia dintre ens remetia a l'acció, d'acord? Com que la Laura parlarà després, vol saludar a Laura, si vols parlar després, amb ella li m'agradaria, com que després dialogarem, m'agradaria remetre-li, com que el diàleg es tractava d'això, de més o menys ser un diàleg, remetre-li unes paraules d'una poetessa romanesa que es diu Anna Blandiana, que deia que el propòsit de la poesia és restaurar el silenci. Aleshores, amb aquesta proposta d'aquesta poetessa, no sé si està rient la Laura, suposo que pot dialogar molt bé amb el poema de Joan Brossa i amb ella, a veure què us dirà, doncs us presentarem un vídeo amb el treball dels nois i noies. El vídeo que us presentarem és un resum, l'hem escurçat, perquè dintre la capsa hi havia ben bé 5 propostes i us n'ensenyarem una, d'acord? Té un fil conductor, que ja ho veureu vosaltres, que és el poema de Joan Brossa, que va escrivint un nen amb un full i després veureu com acaba, d'acord? Laura, volies dir alguna cosa abans que veiem el vídeo? No, simplement saludar, no? Ja has dit tot, ara després parlem, si no, jo crec que podem passar el vídeo i després comentem. Gràcies. Ara. Després d'escriure el poema Els límits de la pàgina ja no són on va ser tallat el paper. Després d'escriure el poema, els límits de la pàgina ja no són on va ser tallat el paper. Després d'escriure el poema, els límits de la pàgina ja no són on va ser tallat el paper. Després d'escriure el poema, els límits de la pàgina ja no són on va ser tallat el paper. Després d'escriure el poema, els límits de la pàgina ja no són on va ser tallat el paper. Després d'escriure el poema, els límits de la pàgina ja no són on va ser tallat el paper. Després d'escriure el poema, els límits de la pàgina ja no són on va ser tallat el paper. Després d'escriure el poema, els límits de la pàgina ja no són on va ser tallat el paper.
Doncs molt bé, gràcies, Bàrbara, que s'ha sentit molt bé, s'ha vist molt bé. Era un resum de les 5 propostes que la CAPSA, que va elaborar la Laura, doncs us n'hem presentat dues. Ja heu vist una mica com anava. Clar, aquesta CAPSA i el que havia al seu interior doncs ens proposava transposició de llenguatges, ens proposava buscar alternatives comunicacionals, d'acord? I tot el que suposa d'haver d'estar treballant amb una proposta, ens arribava amb un vídeo de la Laura, que es havia filmat a ella mateixa amb una selfie a primeríssim primer pla, i on els nens, a partir del vídeo de la Laura, que estava dintre de la CAPSA, doncs agafen la seva proposta. Llavors, a dintre de la CAPSA hi havia tot un seguit de textos instructius molt detallats del que es proposava, d'acord? El repte va ser primer intel·lectual, perquè els nens havien de pensar el que els demanava la Laura, però després també a nivell tècnic, no? Perquè no, a l'escola no estem acostumats a treballar potser amb materials molt precisos de so, no? Heu vist que el vídeo, doncs, sobretot ressaltava els moments aquests on cada doblec per fer un avió doncs havia de fer-se visible. Era un repte molt gran. I clar, a la vegada que estàvem elaborant això, doncs van sortir grans temes, no? Que és el silenci, si l'escola pot tenir silenci o no, si pot haver-hi un silenci totalment absolut, si a l'escola vivim amb silenci total, si els silencis o els sons que hi ha a l'escola també són un poema, perquè, clar, al final de tot doncs va haver d'anar-hi a pensar, d'acord? Es van enregistrar els dos vídeos, aquest que heu vist, que és una part de l'elaboració que vam compartir la Fundació Joan Brossa i que després us deixaré un enllaç en el seu blog educatiu. I després també vam fer un altre vídeo on els nens i nenes explicaven el que havia suposat per ells haver estat realitzant aquesta feina. Si us sembla, Bàrbara, si també el compartim, així els sentirem amb ells. També és un resum del que van a explicar. Una mica es veu des del moment que arriba la CAPSA a la classe, al moment del, com en diuen els anglesos, unboxing, no? Fins al moment final on la CAPSA és transportada de nou a Correus i s'envia a una altra escola, incorporant-hi elements de la classe perquè unes altres escoles puguin seguir la cadena poètica. Us sembla, Bàrbara, de compartir el segon vídeo? Jo crec que ens han enviat això per fer com algun tipus de joc de pistes amb manualitats o algú relacionat amb la poesia i per arribar a algun missatge. Jo crec que ens proposen algú o fer un joc. Jo crec que el que volen és que fem com un joc i busquem pistes per fer coses i potser algunes coses estan relacionades amb obres del Joan Bros. Calleu, calleu! Després d'escriure el poema als límits de... No, de la... No, pàgina? No, però és que hi ha dos que s'obren. Ja que nosaltres sabíem la manera de poesia d'escriure, que sempre hem fet.
però ara hem descobert una nova manera, que és fer-ho amb el que se sent i amb el soroll de l'entorn, i ha sigut molt bonic fer-ho, i que la poesia no sempre té que ser avorrida i llegir-la, sinó que pot ser divertida fent avions de paper i fent-los volar. A mi m'agrada molt fer això perquè és com un tipus diferent de poesia que jo no coneixia, i és com que hem conegut aquesta poesia, que és, a part d'això, que és molt divertida, i és veritat que es fa poesia perquè no, o si no ho sembla, però sí. A mi m'ha agradat molt aquesta experiència també perquè jo tampoc coneixia aquest tipus de poesia o d'art, que m'ha agradat molt, i els avions de paper han sigut molt divertits, i arrugar papers també és, no sabia que era tan satisfactori, m'ha agradat molt. Doncs que m'ha agradat molt viure aquesta experiència, perquè no només la poesia és recitar-la i que els altres t'escoltin, sinó també hi ha altres maneres de fabricar-la, no només la veu, sinó el fet d'arrugar un paper o donar un cop amb un tros de paper, també. I doncs que m'ha agradat molt, i moltes gràcies per fer-nos aquesta proposta. Molt bé, ja heu vist, eh? Ja heu vist com s'ho van agafar els nens, què en pensen, què han dit. Ara dono la paraula a la Laura, si ella també vol dir alguna cosa. Sí, moltes gràcies. Jo, primer de tot, bueno, m'emociona molt tornar a veure els vídeos. Mira, ja els he vist vegades, eh? Però és que nosaltres treballem de vegades els artistes en aquesta cosa com més solitària o més abstracta, no? I veure com es formalitzen aquest tipus de propostes i tenen un missatge i arriben d'aquesta manera, és superbonic, no? Jo volia agrair també a que primer la Fundació Brossa per fer aquest tipus de propostes, i després professors i professores com vosaltres a les escoles, no? Perquè vosaltres esteu dient, no?, que necessiteu potser agents culturals o artistes que activin certes coses, però sense professors com vosaltres, oberts a ment, amb ganes d'activar, tampoc es farien, no? Llavors això és com molt potent, em sembla. Què puc dir? Que la proposta era com molt, molt oberta, no?, la que em va fer la Fundació, des de no triar el poema que volgués, fer la proposta que volgués, no? I va ser com una mica, al principi pensava, com enfoco això perquè uns nens de primària puguin entendre una mica el que jo vull transmetre, no?, o entenguin aquest tema del so, que crec que s'entès com perfectament, és com molt fort, no?, també veure com les coses que havia pensat s'han pogut materialitzar d'aquesta manera. I això, que el poema en si ja deia moltíssimes coses, no? El vaig agafar perquè, clar, era el que jo sento que és la poesia o l'art en si, no? Aquest dels límits, no? Un cop quan tu poses un tipus de pensament en una altra persona, com obres tantíssimes portes, no? I ja no es limita al que és. I la proposta en si tampoc era totalment tancada. Jo, o sigui, entenia que es podia agafar moltíssimes maneres, i crec que la resolució ha estat com molt fantàstica, no? I quin grup de classe més xulo, eh? Quins nens i nenes més potents. Sí, són molt eixerits, i si t'hi fixes amb les seves respostes, clar, per ells, el contacte i la sort de que ens vagis fer a través de la Fundació Joan Brossa aquesta proposta és un punt d'entrada a la poesia, no? Que moltes vegades comencem per la poesia literària, quan potser el punt d'entrada poden ser propostes com aquestes, no? O sigui, ho van entendre, que allà hi havia alguna cosa que anava una mica més enllà de la simple proposta, no? Només el fet d'haver de reflexionar sobre si es podia fer un enregistrament amb silenci o amb so, o el so de fons, per exemple, la idea de so de fons, o d'adonar-se'n que vivien amb un so de fons, o la proposta que els hi feies, Laura, no?, de pensar que els sons són com una partitura, no? De fet, molts dels alumnes que tenim a la classe participen a l'Escola de Música Municipal i fan música, no? I llavors rumiaven, una partitura. La Laura ens ha dit que era una partitura, no? Que deu haver volgut dir que era una partitura, no?
el so que tenim al nostre entorn es podria escriure, es podria representar, llavors ho vam vincular, no?, amb les propostes. Sí, sí, no segueix, només que pensava que bé, no?, que s'agintés així. Clar, la idea és això, no? És un punt d'entrada a la poesia que moltes vegades, potser per deformació, no?, de com hem estat, com hem fet el nostre procés a les escoles, sempre queda com aquest punt de referència amb la poesia literària. Però clar, és que a través de Joan Brossa, d'artistes contemporanis, són nens que la poesia contemporània o les propostes que feu els artistes contemporanis sou vosaltres els artistes que els acompanyeu, aquesta generació, no? Que és un punt d'entrada, no?, a aquest món. És un punt d'entrada a un món impressionant, de moltes habilitats mentals, no?, habilitats, això, fent transposició de llenguatges. És una descoberta, un camí fantàstic, no? Que després propostes com aquestes no són incompatibles amb el currículum ni amb allò que molta gent té com un imaginari de seriós, no? Els nens, per fer això, van haver de gestionar moltes idees, moltes emocions, moltes idees. Va haver-hi una gestió, ja heu vist en algun moment del making of, del segon vídeo, de gestionar com es feia la classe, com es posava cadascú, o, per exemple, qui assumia el rol de repartir feines, perquè allò havia de sortir, no? Clar, són propostes fantàstiques i molt, ells ho deien, no?, que s'ho van passar bé, molt, molt divertides, però que és un lloc d'entrada a la poesia, que ara, per exemple, aquest any, que és l'aniversari de Dante Alighieri, no?, doncs que, clar, es pot començar per Dante Alighieri, però des de l'escola pensem que tenir la sort d'entrar en contacte amb artistes com vosaltres és la porta d'entrada per l'art contemporani, per nens contemporanis que tenim a les escoles, no? Sí, i a partir d'aquí... Sí, en relació al que deies, jo m'ho he trobat, no?, això de que de vegades amb l'art contemporani, no?, més directament, que els nens són molt capaços d'entendre l'art contemporani, d'entrada, sense haver d'explicar, no?, des del Renaixement com evoluciona fins a l'art contemporani, no? De vegades es pensen que aquestes propostes són com superabstractes i al revés, tenen una part entre lúdica i que trenca altres paradigmes, no?, que per què una cosa representativa ha de ser més propera, no?, als nens. I jo també m'ho trobo amb temes de performance, amb temes de so, en aquest sentit, que igual no cal fer una ensenyança tan cronològica en aquest sentit, no? Es pot començar per darrere i a partir d'aquí anar desfragmentant i crec que això és com... Sí, sí, molt potent, totalment d'acord. Clar, llavors, estirant el fil d'una proposta com aquesta, sortien idees des de la filosofia, què és el so, què és el no so, vivim amb so, podríem viure sense so. Un so és una representació que ens remet a records, sortien moltes coses, però després la teva proposta remetia a temes també de física, no? Per exemple, per triar tots els papers que havien de fer so, perquè no tots els papers fan so, no? Això va ser una feina d'experimentació, no?, i de posar-nos d'acord. O, per exemple, tota la feina de diàleg, no?, d'idees dialogades, de compartir quina és la millor manera, com ho podríem fer, i no diguem després per posar-nos d'acord amb què apareixia en els vídeos, no? Com això ho transmetem, com agraïm a la Laura, com agraïm a la Fundació i com fem saber als altres, a part del que vam deixar dintre la capsa per una altra escola, el molt que havíem après, no? Doncs moltes gràcies, sí, sí. Gràcies a tu. Gràcies, Laura. Enhorabona, Patrici. Anem a passar a mirar el xat. La Patrícia ens comparteix: entre todos los de aquí presentes estáis creando un espacio visual interactivo que transforma mentes y da luz al panorama cultural. Es una transformación lenta que deja semillas en los más peques. Estos proyectos, todos y cada uno de ellos, aportan, generan movimiento. Como decía Joan Brossa, em plau escriure una cosa, dir-la, després llegir-la i després fer-la. Gràcies a la Fundació Joan Brossa. Espera, que ho he perdut. Gràcies a la Fundació Joan Brossa per aquesta oportunitat i a cada uno de vosaltres per enriquecer.
Felicidades i seguimos. Segueix el Joan d'Experimentem, fantàstic vídeo, molt potent. Gràcies per compartir-lo en directe i acollir la veu de les alumnes durant la jornada. Felicitats. La Núria Llopis, li veig molt bon futur a la poesia. I des de l'Escola Bordils ens comparteixen la poesia Mai pot ser avorrida, proposta engrescadora que atrapa els nens a través del joc. El valor de la cadena que ens relaciona i dona fortalesa a la proposta. Visca les cadenes poètiques. Moltes gràcies, Laura i Patrici, de nou. Seguim, Bàrbara. Ara mateix seguim amb, no sé si amb un projecte, crec que amb un exercici. Tot just ara mateix la Bàrbara us el presenta. Gràcies. Moltes gràcies per aquest projecte. Com deia també el poeta, la vida mai no és silenciosa. No? Bé, doncs ara passem a la part de la cocreació, als grups de treball. Això és nou, o sigui que si heu estat altres anys a la jornada educativa de la Fundació, segurament heu trobat sempre novetats. Doncs aquest any tenim aquesta novetat, que és resultat de voler sentir les vostres veus i què espereu, què penseu i què necessiteu de la Fundació Joan Brossa en aquesta nova etapa que us presentava la Judit al principi de la jornada. I com que ens trobem en aquest moment d'entreacte, doncs trobem que avançar i fer créixer la Fundació i construir sense saber com voleu que sigui la Fundació no tindria sentit. Per tant, hem pensat en aquesta part per poder fer diferents sales. Així serem menys i podrem comunicar-nos millor i començar a dialogar amb vosaltres sobre aquest camí que ha de prendre la Fundació i com vosaltres penseu que hauria de ser i quines necessitats teniu com a docents, com a creadors i cap a on voleu que anem. Doncs bé, ara la Sheila ens portarà a diferents sales, no heu de fer res, apareixerà una sala i després tornarem tots aquí i continuarem amb la següent comunicació. Doncs sembla que ja estem totes, oi, Clara? Ja hem tornat totes de les sales. Vale. Doncs ara, com us comentava la Clara, per poder continuar de la millor manera possible, sí que us demanem que apagueu les càmeres i així facilitem que no hi hagi problemes amb la sessió. Gràcies. Gràcies a totes i passem a la següent comunicació. La següent comunicació es diu A, ser trencada, X, brossa. I és una pràctica performàtica que està a càrrec de la Cristina Martí, que ja l'heu vist avui per la jornada, i que ella forma part de Crea Moviment. Endavant, Cristina, quan vulguis. Hola a tothom. Bueno, jo estic avui aquí així... No hem estat treballant res des de Crea Moviment encara amb la Fundació. Ens hem incorporat ara fa molt poquet i estem preparant un nou projecte que es diu Les claus de cosa i per nosaltres és un nou repte i nous aprenentatges. Llavors, jo sóc la Cristina Martín Inot i sóc del col·lectiu Crea Moviment, que el formem amb l'Helena Cabo Vila, que ella ve del món de la música, i el Toni Vinyals Mates, que ve del món del teatre, i jo, que vinc del món de la dansa. Llavors, el col·lectiu va néixer després de ser els pares i mares i de la necessitat que teníem de compartir la nostra vida professional en l'àmbit dels infants i de les famílies. Llavors, si us sembla, posem un vídeo així que fa de presentació perquè és una miqueta... Toquem
molts temes, fem moltes coses i en el vídeo crec que serà una manera fàcil i ràpida de que vegeu com treballem, què fem i els projectes que tenim engegats. Crea Moviment és un col·lectiu artístic i pedagògic nascut a Barcelona l'any 2015 que engega projectes, crea xarxa i comparteix coneixement des del vincle i la mirada respectuosa amb els processos dels petits i dels grans. Oferim tallers familiars, infantils i escolars de 0 a 8 anys amb moviment, música i joc. En els nostres tallers facilitem espais de trobada, de creixement i de felicitat compartida. Busquem el vincle profund entre petits i grans. Atresorem l'experiència adquirida al llarg de centenars de sessions per les que han passat més de 150 famílies. Espectador exquisit, viu l'art amb una immensa sensibilitat i amb una gran obertura perceptiva i intuïtiva. Volem l'autenticitat en l'acció i el moviment, en el fer i en la transformació. La companyia crea i produeix espectacles originals, generadors d'experiències. Conrear és un espectacle comunitari creat i interpretat per a joves de 12 a 16 anys. Una creació col·lectiva que gira entorn de la identitat, la comunitat, el paisatge i el diàleg entre arrels, present i futur. L'escenari com un espai on expressar el seu jo íntim, amb el llenguatge de la dansa i el teatre, amb el tacte i el contacte. L'any 2019 iniciem una vessant artística social amb el projecte NIUS, oferint tallers i espectacles a mares internes que viuen amb els seus fills i filles al centre penitenciari de Batràs i pares interns de Brians 2. Hem elaborat l'escenografia de l'espectacle NIUS, espais expositius i un documental, posant la mirada en l'existència d'altres maternitats i paternitats invisibilitzades en la nostra societat. Bueno, toquem molts àmbits, llavors jo us parlaré des de la meva experiència. Em vaig formar en dansa a l'Institut del Teatre, dansa contemporània, i amb la maternitat em vaig plantejar moltes coses, i entre elles la meva continuïtat com a intèrpret i com a ballarina. Em va passar que observant la meva filla, de cop i volta, se'm va posar davant de
davant meu el fet de que estem molts anys estudiant, preparant-nos, formant-nos per aprendre coses que hem desaprès amb els anys, no? I llavors aquí vaig començar el projecte de moviment i joc en família. No volia ficar-li dansa perquè la dansa ja és una manera d'etiquetar i a vegades tira una miqueta enrere, no? És com, a vegades també sento que si dius poesia, no? També tira enrere de no en seré capaç. I és tot el contrari, no? Vaig voler donar eines perquè tothom se senti capaç de moure's i de jugar i d'explorar i de tornar a connectar-se amb el cos, amb les emocions i amb la descoberta i la possibilitat d'explorar, experimentar i transformar. Llavors, això em connecta molt avui escoltant-vos amb tots vosaltres. Ha estat com, ostres, sí, he d'estar aquí perquè s'està parlant del mateix, no? Estem utilitzant les mateixes paraules, no? Escoltar el desig de l'infant, que crec que ho deia la Chloe, i que les sessions, no?, es desenvolupaven a partir del que estava succeint a l'espai i en l'escolta d'aquest desig, no? I aquesta és com la base de la nostra feina, no? Fem molt la pràctica, a l'experimentar, a l'explorar, i a partir d'aquí després ho hem acabat portant amb diferents espectacles. Paraules claus de crear moviment podrien ser creativitat, vincle, respecte i moviment. Són com això, és la nostra base, no? El que ens sustenta. Després, l'espai el pensem com un espai de recerca, un espai on tot és possible, un espai on ens agrada treballar amb el silenci, perquè amb la mirada, amb el cos, ja ens podem comunicar i utilitzar la paraula en els moments justos, perquè la paraula té molts significats, no? I és molt important i a vegades hem de donar-li el valor que té cada una d'elles. Més coses així que m'agradaria com compartir són experiències que a vegades hem tingut. Una de les coses que m'agrada fer molt, sobretot amb grups de primera infància, infants d'1 a 3 anys, és que els hi proposo a l'adult que copiï el moviment de l'infant. Llavors, el que passa durant 10 minuts. Això ho podeu fer si en teniu oportunitat en el dia a dia. I és molt revelador per l'adult, perquè de cop i volta se n'adona de en quin lloc està l'infant, quines són les seves necessitats, et col·loquen quines són les teves mancances, t'obre la mirada, i per mi és una proposta que transforma. Què més? Després també m'agrada molt treballar amb objectes. Objectes quotidians, m'agrada molt treballar també amb coses reciclades, jo què sé, objectes quotidians, per exemple, una tapa d'un pot, només
amb aquest objecte pots fer moltes coses, no? I el fet de treballar això amb materials no estructurats, que no tenen una direcció, fa que obri la creativitat i moltes possibilitats de joc, no? Si tens una etapa, jugaràs d'una manera, i si en tens 100, en jugaràs d'una altra, no? I llavors el fet de treballar amb objectes i amb material no estructurat, m'agrada molt treballar amb peces de fusta, fa que de cop i volta puguis crear un altre espai, no? Escenografies, moltes coses. Això, per exemple, amb l'espectacle Un món de cartró, ho vàrem fer amb una caixa de cartró, no? Què és quan només tens una caixa o si en tens 500 en un espai, no? Llavors entres en tot un món, no? Molt, molt diferent. Llavors, poder donar aquesta experiència a famílies i infants d'entrar en un món en el que surt del seu quotidià amb un objecte quotidià, per mi és fer màgia. Què més? Coses, per exemple, així en aquest any tan estrany, de quan he anat a les escoles a fer sessions de moviment i joc o de dansa creativa, que en algunes escoles m'he trobat que ho he hagut de fer en la seva aula del dia a dia, i això ha estat molt enriquidor tant pels docents com pels infants, perquè de cop i volta el seu espai on estan cada dia es transforma i estan fent coses que no s'haurien imaginat mai, no? O amb els seus objectes de l'aula, no? El fet de poder jugar amb les cadires que tenen a l'aula, o en el fet de poder córrer dins de l'aula, o de poder jugar en un espai com és el passadís de l'escola, on normalment només és un espai de pas, i de fer una proposta física en un espai així, de cop i volta els deixa una empremta que es queda allà i que en tindran el record, no? Aquesta memòria que també parlàveu durant tota la jornada. I què més? Crec que així, en general, he fet això una mica el resum de com ens agrada treballar, i no m'agradaria més que si algú té alguna pregunta, doncs la puguem compartir. No sé què us sembla això, Clara. Gràcies, Cristina. Sí, revisem el chat. La Patricia diu: com es diu transmetre l'art des d'un espai carcelari? ¿Com lo reciben las personas que están entre rejas? ¿Lo experimentan como una manera de sentirse libres? ¿Y tú, como bailarina, qué genera movimiento? ¿Cómo viviste el expresarte en este espacio cerrado? ¿Te influyó a la hora de crear tu obra para ese colectivo? Mai he pensat en aquestes persones que estan empresonades per compartir art. El projecte aquest de les presons el lidera l'Helena Cabo, però bueno, tot i així hem anat a actuar amb el món de cartró en el Dia per les Famílies. I va ser una jornada molt bonica, no? Perquè estan acostumats a veure un espectacle i no a formar-ne part i a crear-lo, no? Que aquesta és una de les coses que per nosaltres és molt important, que qui veu l'espectacle no només el veu, sinó que hi participa i el crea. És a dir, que tothom és participant, creador,
i nosaltres els acompanyem en aquest viatge, no? De l'inici al final. I llavors, just en aquest dia va ser molt, molt, molt curiós, perquè qui no volia entrar a l'espai podia estar des de fora, i a l'inici varen haver dos o tres presos que no participaven, i al final estaven tots a dins i no volien marxar, no? I va ser... Espais així el que fan és que ofereixen la possibilitat de que hi hagin complicitats, no? Hi havia una família en què hi havia el pare i la seva filla adolescent que feia molt temps que no es tocaven perquè no es veien, i el pare, no?, ens va vindre després i ens va dir gràcies. Van començar a construir una torre amb les caixes, i quan ja no podien arribar-hi des del terra, el pare va agafar la seva filla i se la va posar a sobre per arribar més amunt, no? I ell no havia pensat que això podia fer-ho, jugar, no?, amb la seva filla adolescent, que va començar l'espectacle i estava asseguda en una cantonada i que no volia participar. Llavors, regalar aquests espais, de cop i volta els fa sentir-se molt bé i molt feliços. Són petits moments de felicitat i petits moments en què també poden expressar les seves emocions, no? Que això és una de les coses que l'Helena ens comparteix després de cada sessió a les presons, no? I d'això, d'obrir-nos una miqueta al món extern amb el seu dia a dia, no? Que és allà dins, no? Està fent molt la feina l'Helena de poder donar... crear vincle a pares i fills que a vegades per la situació no tenen, no? O mares i fills. I això, bueno, podeu, en el web hi ha el mail de l'Helena i el seu telèfon, que si algú té alguna cosa sobre preguntes, podeu escriure-li i segur que us contestarà. Gràcies, Cristina. Gràcies per compartir aquesta experiència tan emocionant. Com us recordem que teniu aquí el link de Crea Moviment, i a més la Patricia abans afegia que motivo esto que explicas entre padre e hija, crear lazos, que bonitos regalos de felicitat. Felicitats. I la Eva Martí diu compartisc el que diu la Patricia. Partir el programa de demà per veure el que vindrà de creació d'expectatives i que hi vulgueu ser. Per nosaltres és molt important poder fer aquestes jornades cada any, no només per compartir els projectes, sinó perquè nosaltres sabem que per altres moltes vegades no us ho posen fàcil i que han d'haver-hi els entre escoles, perquè bueno, el dia a dia tampoc no facilita. Dèieu abans, la Núria crec que ha estat... hi ha moltíssima gestió, hi ha moltíssima feina, i al final tot el que té a veure amb la creativitat i amb la transformació és una qüestió de temps, com també deia, i efectivament doncs, us agraïm que part d'aquest temps el dediqueu a fer millor les vostres escoles, a donar pas a aquests projectes creatius i transformadors a les aules i estar aquí en un any com aquest, esgotador, nosaltres ho sabem, per nosaltres també ho ha estat en alguns moments, però ens ha donat molt d'impuls amb vosaltres doncs, els diferents projectes que hem estat duent a terme. Llavors, per tant, moltes gràcies per ser-hi aquí, és molt més que un resum de l'any i esperem veure-us demà. Avui us compartirem per correu l'enllaç per demà
sabem que el teniu, però així us el tornem a enviar i us compartim també tots els enllaços que us hem posat avui en el xat per si algú no els ha pogut obrir, doncs que tingui amb temps la possibilitat de poder veure tots els articles i els diferents webs que hem anat compartint. Podem posar clar el programa, o jo el tinc, si no, també el podria compartir. A veure, mira, el tenim? Sí? Es veu? Vale, perfecte. Doncs aquest és el programa de demà. Com veieu, és un programa també molt complet i compartirem moltes experiències. Començarem amb la formació per docents que hem fet a la formació, a la Fundació, perdó, i que té a veure amb això que hem anomenat bioarxius performatius. Ho farem amb diferents docents, hi ha hagut moltes més a la formació, però tindrem a l'Arantxa, a la Cristina i a l'Eva. Després passarem a l'arxiu pandèmic, que com hem comentat ja avui, l'arxiu està molt present en tot el que hem fet aquest any i segurament en els que vindran, perquè al final és una eina creativa. I en aquest cas tindrem a la Magalí, de Tantàgora, al Marco, de l'Escola Camins, i a la Núria Llopis, de l'Institut El Bosc. Passarem a Descobrint Joan Brossa, la jornada cultural que es va fer a l'escola, a Can Coi, amb la Cristina i la Tatiana. Perdona, Bàrbara, un segonet, perquè aquí hi ha un canvi d'última hora. Aquesta Descobrint Joan Brossa no podrà ser demà, aquest projecte no es podrà presentar demà a la jornada, i es presentarà en el seu lloc un projecte de futur amb el Teatre Tarantana, amb el Ferran. Perfecte, gràcies, Clara. Seguirem amb Poesia Viva, amb el David Bestué, que és un artista visual, i la Lola Lassur, que també ella és artista, i explicarà unes experiències transformadores que també passaran. Com veieu, el dia de demà té més a veure amb el que vindrà i no tant amb el que ja hem fet, que és més el que hem fet avui. També tindrem una sessió de cocreació i acabarem amb Apuntar l'infinit per avançar un metre, que serà la pràctica performàtica del Jordi Ferreiro, i la cloenda de la jornada, que estarà a càrrec de la Fanny Figueres. Esperem que això, per obrir una mica de boca per demà, no sé si algú de vosaltres voldria dir alguna cosa. A mi sí que m'agradaria que ens acomiadem, poder activar les càmeres i així ens veiem un moment encara que sigui.